Hola, hola, hola. Bona tarda. Benvinguts a B8TV. Tus moraos de confiança. Com comencem, no? Sí, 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 sí. Moltíssimes gràcies. Hòstia. Urich s'ha unit a la trupa. Que us podríeu ficar algun nom més fàcil? Joan. Joan. I Uri. I Uri. Bueno, sí, vist així era fàcil. Moltíssimes gràcies per el follow. Benvinguts a B8TV, tus moraos de confiança. Bienvenidos a la trupa, com bé diu la nostra senyal. Avui, ni més ni menys, que ve el Jimmy a comentar la tarda de... Bueno, estarem comentant el Primera Nacional de Sant Cugat. Que, per cert, una... així jo que sóc molt cateto, ja ho saps. Fase final, que posi fase final la Primera Nacional, és el mateix que fase d'ascens a plata, no? O després hi haurà alguna altra cosa o... És el mateix. És el mateix, no? Hi ha tres grups, pugen tres. Sí, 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 sí. Vale, vale, vale. Que per això es diu que és un dels ascensos més difícils perquè... Són 3 equips que pugen de 96 equips que hi ha en tota nacional. 96 equips hi ha en tota nacional? Clar, estàs entre els 3 millors de gairebé 100. Per això qualsevol club que hagi pujat a plata se li ha de reconèixer un mèrit increïble. Joder. Molt increïble, em sembla a mi, de fet. Ahir vas estar una mica per streaming, vam estar veient... I de fet ho vaig comentar, que és una llàstima que ven 3 grups hagin caigut 2 catalans en el mateix grup. Sí, sap greu. Però vam estar veient el Granollers-Sant Cugat i increïble remuntada del Sant Cugat. Quin partidàs. Mira que em vaig... Aviam, no m'arrepenteixo d'haver ficat el tuit durant la primera part de què bo que és el Pozo, perquè és veritat i ho està tornant a fer, i cada any amb plantilla nova i amb jugadors de sèniors de primer any assumint molts minuts i molta responsabilitat, aconsegueix dissenyar equips molt guanyadors. Però, clar, també és que... El que em sap greu és no haver ficat el tuit de l'Ariño després. Vaja. Que ja però... m'ho ha dit el Carlos per Twitter de... L'Ariño, el temps mort que demana, ja sap que guanyarà el partit. Sí, de fet, ho he llegit just abans de comentar, abans que arribessis. I aviam, és que l'Ariño també, que porta ja 3 fases d'ascens a la seva esquena, amb 2 clubs diferents, també és un tros... Porta 2 amb Sant Cugat? Sí, aquesta és una de les segones. L'any passat van anar Agustinos. Ah, és veritat. Hòstia, sempre difícil, Agustinos. I amb el Sanes, aquell mític, amb el Jordán i el Quique i tota aquesta gent. Cabello i Pujol al pivot. Bonàs a la porteria i Puguet. Sí, sí. Equipasso, tu. Un equipàs. Doncs sí, ahir, de fet, per mi, lo sorprenent va ser, per mi, que potser el jugador franquícia del Sant Cugat... Sancho? O sigui, que el Sant Cugat va ser capaç de remuntar sense que el seu jugador franquícia fes un gran partit. Bueno. Va jugar bé, perquè va jugar bé. A més, va haver un moment que la pilota, importantíssima, el que hem parlat tu i jo moltes vegades, lo important que és tenir un 1 que defensi bé, encara que sembla que l'1 és posar-te allà una mica... Però va tallar una pilota molt important des de l'1. Però, joder, és sorprenent que siguis capaç de remuntar un partit que vas perdent menys 7 a falta de 5 minuts... Sense que el teu jugador capital estigui encertadíssim. El Sancho ha sigut, jo crec, el millor jugador del grup D de Nacional, sense cap mena de dubte, per capacitat golejadora i assistències, i tota la química que porta temps desenvolupant amb el Germán, i el Germán és un altre tros de pivot. Però tots els equips que han jugat contra ells s'han centrat en defensar molt bé el 2-2 i en controlar molt el Sancho. No haguessin guanyat el grup D si la resta de plantilla no fos molt competitiva. Ja. Ja, ja, clar. Perquè tu, quan jugues contra Sant Cugat, et passes tota la setmana focalitzat en s'ha de controlar el Sancho el màxim possible. Tot i així, vindrà i et fotrà 8 gols, tirarà 5 penaltis de fort fluix i li donarà 7 passes per l'esquena al Germán i les enxufarà, eh? Però tu ja estàs enfocat en controlar això. Si no ho fessis, te'n farien 28 entre els dos. Màxim golejador per això va ser Biel Valera, eh? Bueno, és que és molt bo. És que és molt bo. És un espectacle. De fet, va sortir també el debat una mica al xat, creus que Biel Valera té més recorregut que el Pol Valera? No. A mi el Pol Valera em sembla molt bo. Sí, a mi també. Molt bo. Vull dir, jo no el veig fora de lloc al Barça. No, jo tampoc. Amb el rol que ha de fer, no el veig fora de lloc. Exacte. Evidentment no serà l'estrella mundial del Barça, que li fotit 9 gols a la final de la Champions, però... Però és un jugador que saps que quan ha d'entrar amb el rol dels minuts que ha d'agafar, estàs ficant un tio que té molta qualitat. Tal qual. Que té més qualitat que jugadors que són millors que ell per altres aspectes del joc, que per això és tan difícil l'embol.
però és un tio que va sobradíssim de qualitat i de control del joc i visió i tot. I després també jo volia destacar el que per mi va ser una... Guarro tu, Tuset! Guarro tu! Si tu vols moure una mica per... Així es veu millor, no?, que amb el mòbil petitonet. Sí, sí, molt millor així. La veritat és que a vegades tinc bones idees. Heu de veure com tinc la... T'ha quedat... Ara ja tens un setup ben ficat. Sembla... És una mica incòmode en certs punts, però clar, no tinc el capital per ficar-me un ordinador amb quatre pantalles que funcionin d'un ordinador. No, llavors, clar. Bueno. Què més? L'altra cosa que també s'està passant, que és el campionat, jo crec, el juvenil més important de tota la base, perquè al final els altres... Però aquest és l'últim que tens com a juvenil. Crec que té un toc especial quan ets de base. I he vist que probablement hi ha dos equips que estan com molt per sobre de la resta. El Barça li va mullar l'orella a Mislata i ja t'ho vaig ficar en el xat, crec, que aquest Mislata va deixar fora el Granollers. I Granollers és un tros d'equip. Llavors... Si és que la cosa és això, que els... Tio, ni molt menys els xavals em semblaven malos, però és que jo vaig... Els extrems del Barça, tio, els extrems esquerra del Barça... Tot ho fiquen. Però és que a més... No fallen, són màquines de fer gols. Va haver una que se li passen així, se li cau, tal... Esquadra, però saps allò? No esquadra dins, sinó aquesta que va enganxada al pal. No, generen franc tiradors. És una veu, o sigui... Sí. I també em va agradar molt el pivot del Barça, que em va dir el Creixell, que era de primer any. Sí. Guido Bayo. Aquest tio, jo li veig recorregut, li veig projecció al primer equip a mig i curt termini. Perquè per ser el tercer pivot... Tal qual. Per haver de jugar contra els equips de mitja taula de Sobal cap a baix, haver de jugar 20 minuts, per mi està ja. Recordo el Jaime Gallego... És de segon any, dius tu, Tuset. Jo crec que sí. Quan m'has dit a mi m'ha sonat estrany. Però jo recordo quan el Jaime Gallego era juvenil, que jugava plata amb el Zamora. Sí. I no els veig tan diferents. Bueno, doncs aquí queda. Això ho guardarem per la prosperitat fins que el xaval aquest pugui debutar amb el primer equip, eh? I quan debuti, doncs... I dic aquí que això sí que potser és una unpopular opinion. Jaime Gallego sense lesions, millor que Javi Rodríguez. Sí? Penso que sí. Hòstia, a mi com està acabant l'any? A mi al principi no m'estava... El Guillem Pinos de primer any, que és l'altre pivot. Guillem Pinos de... També, doncs, molt bé aquest nano, també. Aquest no sabia que era de primer any. Jo tampoc ho sabia. Però a mi potser sí que em va agradar més el Bayo, que el... Sí. És que em va semblar, sobretot, en atac... Completíssim, tio. En atac fa la feina, però en defensa em va semblar molt semao. Pivot. Molt semao. Pivot, tio. Un 3 dels que... Sí. No, l'altre dia Javi Rodríguez, sí. Això és el que anava a dir. Però jo no li estic traient mèrit al jugador que és Javi Rodríguez. Però penso que si les lesions haguessin respectat a Jaime Gallego, ara mateix seria millor que Javi Rodríguez. I per acabar, llàstima que això no ho pugui ensenyar abans de... Bueno, encara queda un quart d'hora perquè comenci. M'imagino que l'estream, espero que comenci... Esperem que sí. On time, perquè si no... Saps què? No et vaig voler fer cas i vaig deixar dos jugadors del Huesca, el meu fantasy, que havien de jugar aquesta setmana contra el Barça. Doncs m'han fet 17 punts i 31 puntacos. Bueno, està bé, eh? Jo confio en el Huesca, clar que sí, home. Està bé. El meu central no falla. L'obres el fantasy... Ja crec que estic fora, ja no faig canvis ni res. Aviam com va ser la classificació. S'ha de dir que ens has donat tremenda càtedra, eh? Ui, ja no vas ni segon! No vaig segon, he perdut el segon lloc. Però és que t'ha avançat el Gerard, tio, que tampoc juga el desgraciat. No, sí, el Gerard diu que no, però sí juga. Ja me'l conec, jo. També diu que no juga al Comunio que tenim entre uns quants i va primer i cada jornada fa 30.000 punts. I hi ha canvis cada jornada a la seva alineació. I un espectacle, Rubén. O sigui, Rubén té 2.700 punts i el següent té 2.055. Déu-n'hi-do, bastanta pallissa. Però és que després d'això, estàs tu en 2026 i ja és el tema 1.628, que sóc jo, sí, sí, bueno. I 1.619, que és el Carles. Déu-n'hi-do. Estem allà amb una lluita intensa, el Carles i jo, que tampoc juga. Quina ràbia em fa que em guanyi penya que no juga, tio. Em toca els ous, que flipes, Que facin una app ja del fantasy, tio. Que facin una app que jo crec que... A mi em faria estar més ficat. Home, jo... No sé si... Clar, jo entenc que això era una prova, però... 4.961 jugadors...
donen per fer una app. Sí, joder, i tant. Són quasi 5.000 persones jugant a això. Sí, sí, sí. Vull dir... Pots una app amb algú de públic, tio. Claro, i a més que es financi una mica també sol tot el projecte. Tio. Sí, sí. I l'últim que volia dir és que... Bueno, volia que opinéssim una mica del format aquest del campionat del sector d'Espanya que han fet amb els infantils. Bueno, ja fa temps que està implementat els sectors de 5 equips. Això, ja això hi ha altres anys. Sí, amb un grup de 3 i un grup de 2. El grup de 3 fan un triangular, el de 2 fan anada i tornada i el guanyador de cada grup se'n creua. Només es fa infantil, això? Jo diria que sí. O sigui, el cadet no fa això, no? No, cadet normal. Vale, vale. Pues a mi no sé si m'agrada aquest format, em sembla estrany. Si fas que arribin més equips a un sector i generes experiències pels nanos i no em sembla malament. Pot baixar el nivell, evidentment, a la que tu fiques més equips baixa el nivell. Sí. Però vull dir, al final entre els 8 primers estaran els 8 millors equips d'Espanya, molt segurament. I si no són els 8 millors, seran entre els 10 millors els que arribin al final. Llavors... Ja. A tot això, bueno, l'Amor Poblenou femení és líder del seu grup triangular. Uh-huh. Avui no juga. Jugaran demà. Però al cap i a la fi, com que ja han guanyat els altres dos partits, amb gol a veure que guanyi, no... Uh-huh. Bueno, que ha passat ja el Poblenou. Sí, sí. Llavors entenc que jugaran demà contra el guanyador de l'altra eliminatòria. Correcte. Perquè l'altre sí que és com... Ves que un sector és una eliminatòria, l'altre. Uh-huh. Sí, sí. I a nivell com, per donar-li un punt negatiu, tu creus que és possible... Bueno, no sé, però s'allarga més dies, no, el sector? És de dijous a diumenge. O sigui, allargues un dia més. Bueno, potser un dia tampoc no és tant, no? Al final, si surten... He dit que cadet... No estic segur, del que he dit, que cadet no sigui així. Cadet són la setmana que ve els sectors de cadet, que tenim els dos de Sant Andreu que viatgen. De fet, intentarem estar connectats. La llàstima... Em sap greu, tio, perquè la llàstima és que els diumenges, que és on es... Jugo a les garrofes, uh-huh. Jo estic amb els streamings connectats a la feina, i no... però no els puc reaccionar en directe, clar. Bueno, clar. Però bueno, uh-huh. Això. I avui, el que hem vingut a fer a l'Uso, estarem pendents també del Barça que juga a la semifinal, però veient els resultats dels grups... Sí, jo, mirarem els resultats, però... El dono com clar favorit que passi a la final contra el Ciudad Real, de fet, que no ho he arribat a dir abans. Bueno, però és interessant veure el Fis, que no vas pillar referència quan ets fill d'un tal Julio. No la vaig pillar. Julio Fis va ser un dels primers grans cracs del Ciudad Real, un lateral cubà. Hòstia, sí, l'altre dia, de fet, no fa gaire, vas penjar un... Ara sí que ho he pillat. No sé si vaig penjar res, però algú és probable. A mi em va sortir el Twitter, no fa gaire. Sí, Julio Fis era una superioritat física, una explosivitat, un llançament increïble. Ciudad Real i Valladolid. Saps qui em recorda a ell? Un que va anar al Sant Quirze... La Mamba Hiraldo. Hiraldo, que aquest sí que vaig penjar un recopilatori de gols seus. Ah, doncs potser per això ho he creuat, veus? La Mamba Hiraldo... Uah, molt màgica, la Mamba Hiraldo. Doncs ja et dic, tinc com una relació de que amb... Tio, els hi trobo certa semblança, saps? Que per cert, jugadors. Crec que es diu Màgic Hiraldo a Twitter. No ho fiquis en pantalla, però qui vulgui que vagi a buscar el seu Twitter i miri els seus retuits i els seus me gustes. A tot així me'n pico, què? No va per aquí. Oi, no! Que busqueu Màgic Hiraldo a Twitter i mireu els seus me gustes i els retuits. Cagaste, ui! I bueno, el que farem avui serà veure el Córdoba... Que l'escut posa Córdoba, però és Caja Sur. Sí. Contra la Molt Sant Cugat. Uh-huh. Si no m'equivoco, bueno, el Sant Cugat va guanyar ahir segur fent l'èpica, com ja hem dit. Brutal. I el Caja Sur crec que ahir també va guanyar. Pues... T'ho miro bé per no liar-la. Ho tinc ja favoritos per anar ràpid uh-huh. amb aquestes coses. Ah, no, va perdre d'1. És que els dos partits van ser d'1 ahir. Ja. Va perdre d'1 contra el Zarauz. És que és de... Tu vas dir, no has ficat el clip a Twitter, de... Potser és el més emocionant que hi ha, nacional. Jo crec que sí. Jo crec aviam, que... Jo ho comparteixo bastant. Plata, com a tal, també és una categoria que és molt guai. Sí, i a més hi ha un punt més de nivell, també. Plata, l'equip que és local, sempre té però aquest és aquest és el punt que, no li, que és diferent per mi de nacional. I un... Sí, sí, totalment.
que el que és, el que és local és, bueno, el, molt favorit. L'altre dia amb el Verbel i el Dalmau de Villaveranda deien que, bueno, pues sí, que són professionals, no? Vull dir, i et trobes un pavelló com Villaveranda que cada cap de setmana té 2.000 persones. És perquè que la gent al poble se'n va dissabte a l'handbol i diumenge al futbol. Ja està, no hi ha més, no hi ha res més a fer, no hi ha més esports ni més equips de res. Sí, sí, tal qual. Si t'agrada l'esport, és això. I mola molt, clar. Mola molt, plata. I clar, és un equip que ha estat a Sobal, vull dir, és que... Clar, nosaltres ho vam veure un any a Berneda. Sí. Però sí que és veritat que... I tu a Berneda vas guanyar... O sigui, van guanyar pocs partits perquè per això van baixar, però tu a Berneda els vas disputar quasi tots. Exacte. Però quan anaven fora de casa, feien collejita i tirapallisses. Sí. La veritat, sí, sí, la majoria de dies. Uh-huh. Són ni 23, això no comença encara. Queden 7 minuts perquè comenci el partit, però l'streaming encara no està prendido. No. Ah, bueno, sí que està prendido, eh? Sí, però estan amb la pantalla d'espera. Sí, sí, sí. El Barça, havíem dit que... A quina hora juga el Barça juvenil? T'ho havia dit abans. 17:30, no, sí, també? Sí, crec que a la mateixa hora. Pues intentarem ficar per aquí, aviam si puc fer així i això m'ho porto cap aquí. I a més així puc... També és el que fa, tinc tres pantalles per anar veient partits, saps? Me'n poso una aquí, l'altra allà... Uh-huh. Tot i que aquella allà intento no ocupar-la, però... Ara se m'ha quedat, sempre entro... Ara fico YouTube i entro el de la Nanita Suna directa. Mira, que just Córdoba, també. Déu-n'hi-do, el Córdoba, estic veient. Molt bé, molt bé. Molt Córdoba, aquest any. Joder, molt bé. I també... L'últim que volia comentar, perquè... No ho hem comentat en directe, ni jo ho he comentat en directe des de que va passar. Creus que el Calella o el Garbí tenen opcions de segon o de segon millor, o ja amb el que ha passat ja no poden, ja no optaran aquesta opció? És decisiu el que passi avui. Bueno, el que passi avui i demà amb l'ascens de plata. Sí, si puja el Sant Cugat... Si pugen catalans, podria passar, tot i que també Banyoles i Molins també estarien en l'equació com equips que acaben de baixar. L'experiència ens diu que es convida normalment a l'equip que baixa abans que el que no va pujar. I perquè tu saps si hi ha alguna norma escrita, en plan... Clar, el Granollers potser ho té més difícil, no? Depèn del que passi avui i tal, però... Si tu puges i renuncies a la plaça, és quan et fan viatge per les Espanyes? Sí, sí, bueno, el que ens ha dit els últims anys, sí. O si... Però això no és una norma escrita, no? No. Palau havien baixat, se'ls convida Nacional amb la condició de que és fora, de que en el seu cas el primer any va ser a Euskadi, al grup basc. Mm. Pues és com, no tens el dret esportiu, no? Perquè tu has baixat, no tens la categoria nacional, ara és esportivament, se't convida i ja està. Mira, ja està l'streaming. Ja està l'streaming prendido. Ho he posat en pantalla gran. Hi haurà comentarista ja, bé. Deixo així. Veure a Sancho sempre val la pena. Sí, tio. I també em va agradar molt... Hola, què tal? Muy buenas. Hostia, bienvenidos a esta fase de ascenso a la división. És català, el comentarista? Ha fet una aquesta molt així. Català o valencià, eh? En este grupo 3, en el que... Si no m'equivoco, usat d'ahir, i si fos català, pronunciaria millor els cognoms del seu jugat. Vale. La veritat, no vull ser aquí mala gent amb ell, pobre, ni molt menys, saps? Suficient tenen, saps? He vist gent desplaçada de Sant Cugat. Ahir va haver un moment que s'escoltava fort el... Mola. Ha d'anar molt Sant Cugat, la veritat. L'any passat a Alicante i Agustinos també van anar bastants. Home, tenen... També el Sant Cugat és un d'aquests pavellons que quan vas sempre hi ha ambientillo. Home, en els últims anys sí. I és que al final sí que tenen el primer equip molta gent de la casa, tio. Però és que el Sancho és de Sant Cugat, per exemple. Sí, ahir ha passat per Sant Martí o Ar Barça, però ell és d'allà. Bueno, el seu pare ha sigut entrenador moltíssims anys. Qui tenen fitxat? Tenen fitxat el Jan Rof. I tenen fitxat el Costa. Però el Costa on viu? La veritat és que no ho sé. Ell és de Sant Quirze. Però no sé si ara viu. No ho sé. Sí, la Liga era de Rubí, però quan jugava al Sant Cugat estava vivint a Sant Cugat. Però que jo el tinc relacionat amb la zona aquesta del Vallès proper, sí, a Sant Cugat, eh? Sí, el Costa, sí, no sé per què. I tant. Potser és paia meva, eh? Però... No, però que al final els hi queda tot a 20 minuts en cotxe.
entre això, Rubí, Sant Cugat, Sant Quirze, Sabadell, aixec de tot a prop. Anem a mirar, aviam, si per un casual ja està l'acta posada. Ja saps, bueno, t'ho he dit abans. Va, Ortega, Domingo... El Martí Ruiz és de Cerdanyola. Però mira, el Gratacos és un tio que és de Sant Cugat, Pol Narros de Sant Cugat, Didac Pallares és de Sant Cugat... I el Sergi també és de Sant Cugat? Va. El Sergi Germán no, diria que no. El Germán ha trotat una mica per equips fins que portarà ja un parell d'anys establert a Sant Cugat. I, bueno, i l'entrenador, doncs... Ariño. Vaig a punxar ja la imatge. El preparador, físic, veure... el preparador físic dels àrbitres de la IHF. Ah, sí? Sí. Sí, sí. No ho sabia, tio. Mm-hmm. Hòstia, però saps de quin perfil d'Instagram vaig acabar l'altre dia i vaig pensar que seria molt interessant? Però després vaig veure que estava... Ai, que soc subnormal, també jo. No, ara no has enviat el d'estat. No, no. He enviat una altra cosa, ara. Ah. Nacho Pascual. Nacho Pascual, qui és Nacho Pascual? Un... Per el que vaig veure el seu Instagram, exàrbitre, i ara treballa a la IAKEFA. Però bueno, com ja sabem, la IAKEFA està una mica blindada, llavors no crec que... Sí, sí. No crec que pogués jo tenir accés a fer-li una entrevista a aquest bon home. La... Bueno, la I... amb la IAKEFA potser més fàcil que amb la EAKEFA. Jo crec. Jo no crec. És més, és que, és una és que realment, és un dels problemes del nostre esport, la IAKEFA és una estructura molt informal. Molt. Puc pujar a qualitat del partit? No, mira-ho. A veure... Pues en principi està a 1080. Sí, no està a 1080. Però ahir també es veia bastant malament, eh? Sí, sí, quan he tret el clip de la parada del Costa que he pujat, també m'ha sorprès. Jo, ja ho veus, eh? El tinc ficat a 1080. Aviam si, per un casual, vaig a mirar per comparar també que amb el mòbil potser es veu millor, no ho sé. Mira, aquest, el que surt l'últim, el Joan, també és un tio de Sant Cugat, de sempre. Això també, algun cop, parlant amb l'Eric, no, l'Eric em va preguntar precisament per aquest nano, per el Joan, l'especialista defensiu, que ha fet el pas definitiu aquest any del segon al primer equip, però ja estava doblant. I era un jugador, per exemple, interessant per fitxar per Sant Martí. I igual que el Pau Gratacós, que és l'extrem, per exemple, són jugadors que he tingut a l'Autònoma. I són molt bons jugadors, però és molt difícil treure'ls d'allà. Ara mateix estan en un club on, de veritat, molts jugadors del filial tenen la possibilitat d'arribar al primer equip, saps? I de manera i mantenint la competitivitat del primer equip. Però si és que precisament... Llavors és molt difícil ara mateix treure un tio de Sant Cugat. A nivell general, crec jo, eh? A nivell general, és un problema general que tens per fitxar. Mm-hmm. Perquè, al final, hi ha diferència, però entre Lliga i Nacional, potser, no hi ha tanta. Tu com a jugador, perquè ni et guanyaràs la vida, ni... Sí, sí, exacte. Bueno, tenim l'exemple del Jan Morales, tio, que a mi és un jugador que m'agradava molt, mm-hmm. i prefereix estar al seu poble, 10 minuts d'esto, a un Lliga catalana... Mm-hmm. que està en Primera Nacional, havent-me de fer mitja hora cada dia amb cotxe. Sí, és així. Jo, bueno, és el, també és el... Bueno, és el problema de que... És que tot ve, per mi, eh? Això ja ho hem parlat alguna vegada. De que la Sobal baixi el nivell perquè no hi ha capital, mm-hmm. llavors els bons se'n van fora, mm-hmm. llavors, pues, tens clubs... Tio, hi ha clubs que realment, històricament, des que jo tinc memòria del balonmano, el Sant Cugat no és un històric de Nacional. No, ni molt menys. El Sant Cugat és dels més nouvinguts de Nacional. Saps? Sí, sí. Llavors, doncs, va clar... Pujar, el Jordán va pujar al Sant Cugat de Lliga Correcte. Nacional. Sí, sí. Vaya un, eh? Mira, agenda. I quin bon tio. Quan el, clar, jo el coneixia, l'havia vist jugar mil vegades, i quan vaig coincidir amb ell, hòstia, molt bon tio. Jo no he coincidit mai amb ell. Molt, molt bon tio. Sí. Ho hem mirat al mòbil, Eric, i es veu igual de malament, el mòbil. Sí. O sigui, jo crec que és problema també una mica de... Pues se suposa que això és una productora contractada per fer aquestes coses. No és la camareta del club, saps? No sé, algo falla, tio. Sí, sí, és cosa seva. Sí, sí. No m'hi vull ficar, perquè molt que encara no m'estan tirant els vídeos per... Exacte. Sí, sí, per fer això... Sí, sí. Suficients problemes tenen també com per estar mirant-me a mi. Sí, però la cosa és... Que els hi robo 6 espectadors. No, no acostumo a recriminar mai els clubs que s'encarreguen de fer l'streaming de la qualitat d'aquest. No, és, aviam, és molt diferent. Al revés, per exemple, crec que el que s'ha de mencionar és l'streaming de Molins. Amb realització multipantalla, l'última jornada, seguint els altres partits implicats, punxant-los en el tram final.
molt currat. El de Calella. Però el de Calella sí que és professional, és la, és la, sí, la, però, ràdio local. Però és la del club. Sí, sí, sí. Segurament... Calella és l'streaming que més ens agrada i tant. Segurament, sí, la polla, sí, sí. Tal qual, tal qual. De fet, aviam, jo he de dir que, per exemple, quan vaig reaccionar aquí, li vaig fotre molta canya al comentarista, però perquè és una cosa humorística, saps? Comença el partit, tot això. Primera possessió pel Cajasur de Córdoba. Ara sí que comença, li pujarem una miqueta a l'estimat comentarista. 0-0 momentàneo. Se m'he passat. No creo que dure Zarauz, eh? Zarauz mola molt, també. Mucho balonmano en Zarauz. Sí. Tinc una cruix a Zarauz, tio. Llàstima que mai hagi passat res entre ell i jo. Però has anat a Zarauz alguna vegada a veure el teu cruix? No, no, no hem coincidit en tornejos de Setmana Santa i així. Però estic molt enamorat d'ella. Ella ho sap, suposo. Crec que és molt evident. Que bé, defensa. També és que, clar, evidentment era molt cridanera i comentem molt sempre la 3-3 de Granollers, però Sant Cugat porta un parell d'anys en la millor defensa del grup de Nacional. I és també una defensa molt oberta, una defensa molt proactiva. Sí, sí, ahir va haver un moment que es van ficar el xaleco de defensar. Sí, les sí que és veritat, eh? Mira, no, no m'ho vaig fixar ahir, però les espatlleres aquestes no semblen una molt bona idea. Sense cap tipus de protecció aquí. Sí, sí. Potser estan més lluny del que sembla l'stream, però no ho sembla, perquè mira l'àrbit. No, no, no. Y medio ya casi de partido el marcador que però bueno, més que criticar el pavelló, miràvem jo crec una mica el Zarauz, el, no? El... Sí. Esa permuta, esa circulación intentando distraer. I Joan Costa ahí es va picar tot el partit, sí, acostuma, Juan eh. Herrera, cómo encontró ese hueco. Desitjant que em surti l'acta ja. Muy bien abajo, donde nada pudo hacer Joan Costa Hidalgo. Vale, ja m'hauria de sortir. Acta. Aleix Vaz Vidal, en esa primera línea, partiendo desde la derecha, en esa posición de lateral nominals de Sant Cugat. El porter suplent, el Marc Sanz, és un nano que ve de Granollers, de la base. I crec que... que no ha... Evidentment té tot molt marge de millora, però no l'he acabat de veure al nivell de Nacional. Sènior de primer any? Sí, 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 sènior de primer any. Hasta els del Córdoba saben que el que han de pagar és el Sancho, eh? Home, home. Mucho vídeo, mucho vídeo. Sí, sí. Van a tener que precipitar un poquito. Allà em fica amb la plantilla de Córdoba, allà em si reconeixem algun nom. A la part izquierda, que golazo! Acaba de meter Jan Roft. Així de primeres. Ui, que bé, Jan Roft. I mira, ahí va jugar poc el Jan Roft aquest, eh? Va jugar molt l'Alberto Magrans. Magrans, company de pis de Sancho. Ah, sí? Sí, sí. I antigament del Sergi La Liga. Sí, sí, vivien els tres junts. Toma! Uf! Dos? No està en amarillita, home. Ah, groga, sí. Ah, no, no, groga, no. No, no, es veu que ara les tenen prohibides. Ja, ja, ja m'ho han dit. Però no, li ha tret groga? No, no, se li ha costat molt en plan, té sa cava amarilla. Vale, vale. Amonestación verbal. Mira, a 10 metres, a 15 metres. M'encanta. Roberto Muñoz. M'encanta. A més, el que més m'agrada d'aquesta defensa de Sant Cugat és que són els dos tresos els que tenen la capacitat d'anar fins a mig camp. Golpe franco. De fet, això m'he quedat a mitges de dir-t'ho. Va haver molta estona del partit ahir que un dels tresos era l'extrem dret. Sí, sí, fa molt. Sí, sí. Quina meravella que els extrems defensin, tio. Uf. El lanzamiento otra vez que duríssim. Acaba dentro. Ese lanzamiento de Roberto Muñoz. 2-1 para Córdoba. Bueno, de momento todo misiles molt bo, Germán, como és este bo. Gol ahora cuando encuentra el pivot. A la Sara, a la grada, suposo. Sinónimo de peligro, gol de Sergi Germán. M'encanta quan... M'agrada molt quan es dedica a les nòvies. Tu també ho fas molt. No, jo ho faig sempre. Sí, sí, sí. Jo no ho havia fet mai, però vaig començar amb una broma de que... Bueno, de fet, amb el Juan Merbel, amb el patrocinador, em va dir, oye, però si te vengo a ver, me dedicas un gol, no? Home. I li dic, hombre, no li he dedicat un gol nunca a la Carla, no te voy a dedicar un gol a ti, saps? I em va dir, hombre, pues le dedicas uno a ella y luego a mí. Claro. Llavors, després ja no va venir i vaig dir, pues a partir d'ara li dedico uns gols a la Carla. Roba y sale a correr Córdoba. Que bé. Que bé. Cara. Però no seran dos. Pues ahir va haver una acció en el juvenil que em creava dubte. Aviam si algú del... Perquè ningú em va respondre al xat que fos àrbit, tio. Em va respondre el Creixell, que té la mateixa puta idea que jo. Si et fan falta i tu li dones a la cara, no han de ser dos minuts, no en teoria. No són, no són.
Pues ahir va haver el Mislata, primera acció de partit. Bueno, és ahir, perquè no són quan tu, el teu llançament ha estat condicionat per aquesta falta. Però si no és falta... O sigui, ara, si és falta... ja ha sigut el cop franc i jo he pogut fer el llançament igualment perquè he volgut... Però llavors no la pitaries, aquesta falta, perquè has donat una certa banda. Correcte, correcte. Llarguíssimo de Joan Costa, li llega... Uf. Muy bien al jugador de San Cugat, la parada de José Fernando Torres. I a córrer, eh? Això és una altra cosa que tampoc... Tres dies, tres partits a vida o mort... Ja, però si és el teu joc... Ja, però... Canviaràs el joc que t'ha portat fins aquí? Però i si el diumenge no pot ser la teva vida? Doncs pues ho van veure Moar, això. Parado, ara... Perquè més Moar tenia menys rotació que aquest Sant Cugat, jo crec, i és el que els hi va passar. Però tot i així, en el seu tercer partit... Van fotre el Correro a l'avançat, saps? Quan el tio portava 100... gairebé 170 minuts a les esquenes. I el tio es va fotre a l'avançat i encara arribava. Bueno, molt bona preparació física, és que clar... És molt diferencial. Quina defensa està fent el Sant Cugat, eh? Sí, molt bé, molt bé, molt bé. Juan Herrera, Roberto Muñoz, passe para Ai. El extremo izquierdo que anota... Molt bé aquest extrem, eh? I que pone ese... Ortega 3, desconvocat, hòstia. Bueno, clar, potser per això, per lo de córrer, no, Ortega, desconvocat. Otra vez por detrás, Sant Cugat. Però Ortega té, joder, té experiència a plata, saps? Bueno, potser... Era un jugador potser... molt interessant de recuperar. Potser és un dels que entra al tercer partit amb... Exacte. O potser té alguna molèstia, que clar. Otro lanzamiento que acaba dentro. I crec que és molt bona hora per jugar aquesta, eh? Tenint un partit demà. Els que hagin de jugar demà tenint un partit a les 8, uf... Jo és que, de fet, vols que et digui una cosa? Que te'n vas a dormir molt tard, ja. Si jo fes el sector a casa meva, potser com a equip local preferiria fer-me la matada de divendres a dissabte i jugar dissabte pel matí, també diumenge pel matí, que portaràs menys penya, jo això ho entenc. Però potser el dia que te la jugues has tingut 24 hores per descansar. Al final aquesta hora et permet que... Tres jugadors, molt bé. Que estan estudiant... No, no, que els tres jugadors que més minuts hagin acumulat, els hi fas el missatge, el massatge de recuperació abans de sopar, i uns altres tres o quatre massatges de recuperació... De, o sigui, els que més abans i alguns altres quants després, saps? Ja. I te'n vas a dormir tranquil, te'n vas a dormir havent fet ja un repòs de diverses hores. No acaba el partit i anar a dormir. Jordi Sancho, este con Jan Roth. Hombres que conforman esa primera línia... I el del juvenil no arranca, no? Queden 6 minuts per menys quart, ah, vale, però si l'streaming comença menys quart, entenc que el partit començarà a les 6. Anem amb el Barça, no, el juvenil? L'únic representant català. Què hem de fer? Sí. Després, si l'Almeria ens enamora... El primero del partido y el encargado va a ser el que lo ha provocado, va a ser Jordi. Home, si l'Almeria li planta una 3-3 al Barça d'inici, ja dic que vaig amb l'Almeria. Rapada. Al lanzamiento... És que... Bate muy bien. Pues sembla que havíem vist vídeos, però no tants, potser, no, eh? Senyors, facin vídeos, sisplau. És que, mira, és la típica cosa que... Ui. Bueno, però filmin ens cauen bé. Però jo ho trec tot. Mira, ahir vaig... No ho has tret, eh? Sí, no ho he tret, ho he tret, però... Ah, vale, has tret la pantalla aquesta. Quan acabi la publicitat, tornem-hi, eh? Sí. No... Ahir vaig estar amb el nòvio d'un dels creadors de Filmin. Ah, sí? Sí. Un noi molt majo, un mallorquí. Pues sembla que ens hem perdut una exclusió, pel Sant Cugat, perquè s'han quedat amb 5 i sortia un protestant. Loterías con el deporte. No apuesten, por favor. I les loterías és un tipus d'aposta. Molt en contra de les apostes. Tanto en defensa como en ataque. Ara no podré parar de llegir els cartells. Javi Castilla. Atrás para el lanzamiento. ¿Ha parat o ha anat fora? Fora. Herrera. Joan Herrera, com el de Pobla, no? O el d'Iniciativa. Ja, tio, però jo soc Biwit TV, saps? I és perquè no estàs subscrit. I 5 anuncis? Doncs això m'ho hauré de mirar, perquè 5 em sembla excessiu. Home, 5 anuncis i tu no estàs cobrant res, joder. No, jo cobro. Ah, vale. Però jo cobro de tota aquesta xusma que mira i no paga, tio. No es gasta ni l'Amazon Prime, que li paguen els papes per veure'm. Jo no me'l paguen els papes, eh? Bueno, tu no, però tu sí que te'l gastes amb mi. Sí, sí. Veus? La diferència. Factos. Molt bé, àrbitre. Molt bé, àrbitre. Què tal els àrbitres ahir? Què et van semblar? Molt bé, la veritat. Sí, no? Jo també. Ataque, ¿no? Sí. Nada, jueguen, perfecto. Con la oposición.
Marcos Fis fent 35 gols en dos partits i és de primer any, sí, sí. Ja t'ho he dit. El vaig, vaig creuar-me amb ell l'any passat amb Vol Platja. Ui, va! I, o sigui, no era jugador d'en Vol Platja. Ara, era un peto que feia tres passos i llançava i marcava tot, saps? I vaig fer una mixta amb Vol Platja. El peto? Són un menys? Que tiressin els altres, no vam si giren. Sí, sí, sí. 3-2, vaig jugar-la. I vam guanyar. Bueno, per tant... Estàs com una puta cabra, però a vegades funciona. Sí, és que quan hi ha un tio que t'està guanyant ell sol, doncs escolta, que em guanyin els altres. També quan està tan... Bof! Que està molt tosco, a més, eh? Clar, jo he jugat, sí, jo he jugat contra ell molts anys a l'etapa base. I és un nano, és una persona que... No, no és molt ell, de fer el físic. Si ell pot fer una sèrie de menys, la farà, eh? Té una molt bona, una genètica privilegiada. Home, bueno, també, però entenc que entrenen el que entrenen aquesta penya i el que entrenava amb el Barça. Però et dic jo que a la base no estava així d'inflat, saps? El mateix em va passar amb l'Aleix Martínez de Calella, que el vaig veure l'altre dia a l'estreaming i vaig dir, ja l'havia vist, eh? Sí, sí. Però vaig pensar, hòstia, és que està molt fort, saps? Sí, sí. Sí, però l'Aleix sí que té... Rob Bonet, té part inferior com la meva una mica, eh? Bueno, tindrà panxeta, sí, però... I el Sancho també té físic de tenir cos de rugby, que li dic jo, saps? Sí, no, té, sí que és un animal físicament, a mi em sembla el Jan Rof. Oi, l'ha xuscat aquí, eh? Anterior lanzamiento de Jordi Sancho que... Tocó el portero, tocó el palo y luego... Conta bé, conta bé. ...volvió a coger el meta Joan Costa Hidalgo. Doncs pues molt bé, eh? És que no falla. Primera Nacional no falla. 5-5, minut 11. Pilota pel Cajasur. I per mi ha destacat de moment la defensa del Sant Cugat. Jo, si m'hagués mirat els vídeos de Sant Cugat, jo prepararia l'atac amb 7 per jugar contra ells. Ho faria. Ui, oh, bon aquest pas. Ja estava. Llàstima. I prepararia l'atac amb 7 i possiblement amb 4 primeres línies. Crec que és la manera en què els obligaràs a quedar-se plans i no tenen molta altura. I si tu tens un o dos llançadors de fora, crec que és com més mal se'ls hi pot fer. Sí, però per contra, corren molt. Con lo cual... Però, no, i també et diré, el Costa és molt bo parant de fora. És un dels seus punts forts com a porter. Però a l'hora de buscar variants tàctiques, jo crec que és el que prepararia. I fer una 5-1 contra Sant Cugat, no ho veig. Bueno, clar, està molt pendent de tancar les trajectòries del Sancho, l'avançat. Sí. Bueno, quan es mogui del centre... Sí, sí. Però és que, mira, ja de manual, saps? Vull dir, vinga, lateral a l'esquerra, i ara aquí, aquest 2-2, i pum. Fa la finta al revés, eh? Mixta a Sancho, sí, jo també li faria. Bueno, és que no, jo no li faria mixta a Sancho, tio. El Jan Rof, tu li deixes espais i t'assassina. Perquè a més el Jan Rof és d'aquests primeres línies que contactes, però ell fa el cicle de passes i treu llançament igual, saps? I a l'Aleix Baz també. No m'acaba d'agradar la idea de donar-li més espais. En aquestes categories, el tema de la mixta, ha de ser algun cas per mi com podria ser que pensi algú... Pues, rotllo Malmagro, sí. Rotllo Jana Sobrepera, que és extremadament molt més bo. Però si tu tens l'equip equilibrat, qualsevol dels altres et fot un contra 8 faja. Sí. Perquè novament, vale, li fas mixta al Sancho, però imagina que està l'Ortega. Es fot l'Ortega a jugar el 2-2 amb el Germán i també te la lien un montón. El intento ahora de lanzamiento de Luis Blas Vidal se giraba, se encontró otra vez con la falta, otra vez con el gol. Sí que és, clar, sí que és veritat que també és el creador, el Sancho. No Germán, només... sí, clar, però clar, jo el que he dit, l'alternativa que passarà és que aniran a l'1-1 al Baz i al Jan Rof, i em semblen molt bons jugadors a l'1-1. Lanzar. Uf, és molt bo. Pues acaba oh. Bueno, vas veure que va pujar el Home of Humble? Va pujar un gol del Sancho? No, no ho he vist. Oh. Un rectificat així. A més, la càmera que es veu preciosa, perquè la càmera està just darrere. I és rectificat creuant-la a baix. Oh. Home of Humble, eh? EHF ho va pujar. T'he de dir, per cert, perdó que et talli, però... Tio, em fa ràbia ara veure els partits en directe. Perquè quan hi ha un gol maco... Central, no, saps? Ja, yeah. Molt bé, aquest tio s'està inflant, eh? Acaba dentro de nuevo. Aquesta repetició sí, no? Mm-hmm. Comentarista espanyol. Realitzador espanyol, sí, sí. Pedro Castro. Tu creus que n'eren amb més d'una persona a l'equip tècnic? Sí. I mira que et dic... No sé... Uf, com pega el fil de puta.
Va Roberto Muñoz, a Costa no li coles aquesta. Al Joan no li coles aquesta. Gran piel que ha metido abajo para salvar. No em sorprendria si el comentarista no estigués físicament allà. Que ho estigués fent d'un estudi a Madrid o alguna cosa. Pues si està en un estudi... No em sorprendria. Ara sí que vaig a ficar-me l'únic que sé, la veritat. Si està en un estudi que tingui aquest sol comentarista, és un puto delicte. És un puto delicte. No ho sé, no ho sé, però si em diu, ah, no, no està allà, no em sorprendria. I ja està, l'esquena de l'avançat, i a jugar el 2-2. Quin passe. És que, és que jo, amb la mixta, no la veig. No la veig, la veritat. Jo tampoc. I des d'aquí, també el... Crec que l'Oriol Vázquez ha sigut una pèrdua important per al Sant Cugat, perquè és el típic jugador de segona unitat, però que si un dia de jugar 45 minuts el juga i sempre et rendeix, i defensant bé, ben sòlid el 2, no perd pilotes, té les seves accions, té llançament... Crec que era el típic jugador de plantilla d'un equip guanyador. I... Ui, no, és que clar, és que a vegades es passa de trapella. Però molt bé el replegament. És el que tenen els cracs, tio. Sí, no, clar. Se cruza. Molt bé el replegament. Quedarse con la posesión Oriol Vaz Vidal, jugando los dos hermanos ahora, uno en cada perfil. I Messi... Ah, no, sí que està l'Oriol, no? Ha dit? Acaba de... Ah, sí, és el lateral esquerre. Aviam. Sí, està l'Oriol, sí. El lateral esquerre em sembla que era el número 1... 5, no. Oriol Vaz, número 3. Sí, sí que està l'Uri, sí, sí, pues, joder, que bé, tio, m'alegro. Va estar d'Erasmus i tal, i, hòstia, molt a veure'l jugant un altre cop. Pol Salvatella. Sí. Però... Què? No té res a veure, no, amb el nostre Salvatella? No, però, clar, el vaig veure perquè un dia el vaig veure, el Joan Salvatella, amb una samarreta de Sant Cugat, i vaig dir, hòstia, que sou cosins, tal, no sé què, em va dir, no, no. Dic, ah. Tiempo muerto. Ciudad Autónoma de Ceuta. Però això era Zarauz, no? Bueno, però és patrocinador dels hispanos. O sigui, de la federació. Ah! Clar, això són els patrocinadors de la federació. O sigui, la Ciudad Autónoma de Ceuta és patrocinador de la Federació Espanyola de Balonmano. Sí, i Jaén. I la Diputació de València. Tot, sí. Sí, sí, Jaén, paraíso interior. És el cosí del Joan. Calla, Izan, si li va dir el Joan que no... A mi no m'enganyis, que jo sóc molt fàcil d'enganyar. Potser sí que és. A mi com les conspiranoides aquestes que m'expliques i m'ho crec ràpid tot, jo. El Vaz... Ui, aquests passes. Aquests passes em fan tanta por. I l'exterior és tonto, en aquests passes. Jordi Sancho, jugando de lateral izquierdo, lanzamiento. Hombre, algo. La parada de José Fernando Torres Romero. El balón largo para Pedro Castro y otro gol de Pedro Castro, otro gol de... Tots els equips amb escarrans, també, en unes fases de plata. Menys Sant Cugat. Exactamente igual, des d'esa parte derecha. Uf, sort que no l'ha tocat. El Jimmy s'ho ha fumat. Diu Lizan que sí, que ens jura que és cosí del Salvatella. Però veus, diu Lizan serà veritat. Dorsal número 9 en Córdoba. Però és més bon Joan. Dimecres... Li pregunto al Joan, Com sigui mentida... És més bo el Joan. Et fotré d'hòsties. Pues nen, que no... Ui, va! Sí, no, deixa salir. Pues que no ens robi el Sant Cugat al Joan, No, per aquí no passaré, m'enfadaré. És un club que em cau bé i... Que pugin a plata i que no s'ho pensin. Que pitgin algú de plata. Que salga de la pista el dorsal número 8 a Julián. Que, de fet, parlant l'altre dia amb els xavales, també, el Sant Andreu no té cap club enemigo com a tal, Tots són clubs hermanos, tio. La va tenir en defensa. En sèrio, m'ho estàs dient? No, no, t'ho estic dient en sèrio. Nosaltres hem generat ja un arrelat contra l'Horta, no? Potser. I, tio, tota la gent de tota la vida de Sant Andreu li cau malament al Sant Martí. Sant Martí és enemigo. Veus? T'ho anava a dir. Però, per exemple, tu saps el d'esto de que l'any passat un dels juvenils de Sant Andreu jugava amb el nom de Poblenou per poder jugar a la Marbella? Sí, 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 ho sé. Sí, perquè tenien pocs, no, i tenien pocs jugadors, tant el Sant Andreu com el Poblenou, i es van juntar, sí. I Sant Martí és enemigo. A mi, els juvenils em va dir, enemigos aquest any perquè hem coincidit, però ens portem amb tots els de Sant Martí, si molts dels sèniors són de Sant Martí, en plan... Sí. Jo no odio el Sant Martí, saps? Uf! Jo odio una persona del Sant Martí. Tots odiem una persona del Sant Martí. Està. Jo, aviam, crec que ja ho he dit molts cops. Tu pots tenir... Si el Sant Andreu ens serveix com a motivació a l'hora d'enfrontar-nos a algú del Sant Martí, perfecte.
però la, molta gent de Sant Martí no sap ni que existeix el Sant Andreu. Bueno, aquest any sí. Aquest any sí perquè hem donat nosaltres molt la turra, però... d'abans, no sé. I com diu bé el Jaume Mayol sempre, Sant Andreu és el futur. Gol fàcil, gol fàcil pel Sant Cugat, que empata el partit una altra vegada. Vamos. Ocasión de portero jugador que bien le dio su compañero y ese gol que ya no riguis tant, eh, Tutuset. Qui t'hi mato, eh? Tutuset, acabaràs a Sant Andreu més d'hora que tard. Jo ahir vaig fer un parell de fitxatges, no et diré quins perquè no, puguis planificar la temporada, però... El tiempo que va pasando y los goles que van llegando, aunque de momento... Pero... Jugando ahora... Brutal, eh? Són molt bons. Acabaran morts. No, no, he dit diversos. Que no et desvelaré qui és. Qui són? Uf! El lateral esquerre aquest, el nou, vaya puto tanque, no? Pues sí. Vaya bestia. Ah, fica el pivot, no? Vale, però l'he vist com en posició de primera línia. No, no, sí, mira. Ui! L'ha ficat? Ah, no. Que no et desvalaré les meves... els meus trueques. Tu sé. Aquí també, aquest senyor, es fica a fitxar gent sense... No, en veritat, clar, jo no tinc poder per fitxar ningú. No, no té potestat, ni i potser són... convenç a un i després no pot venir, perquè tenim molta gent. Enrique, habla! De fet, ja parlarem amb tu també. Però, Enric, que ens pugen 19 juvenils de sènior, que no podem fitxar ningú. Que jo els presento allà i que decideixi el Pedro, tio. Que et pau, tio. Clar, com que ja seràs staff l'any que ve, no? Efectivament. A no ser que decideixis que fiquin els partits a l'hora que toca, que és dissabte al matí. Sí, home. I deixo d'anar al triquín els divendres? Sembla que no. Dissabte a les 4 de la tarda. Sí, a les 5. És com m'estic llevant a les 4 de la tarda. A les 5. T'he de dir que avui m'he activat i he sigut persona gràcies a que havia de venir aquí, perquè si no potser encara estava dormint. Bueno, però si és que les obligacions fan persona a tothom. Millor, sí, sí. El trabajo te la libre, que deia aquell. Dignifica, sí, com deia el Rubianes. Trabajo toda la gente a las 7 de la mañana en la calle. Vamos a trabajar. 12. De primera parte. Balón hacia atrás. Ahora para que juegue a Leisbaz. Que bé, Germán, que bo ets. Vaya bèstia, aquest sí que és un tanque, tio. Sí. S'ha fet trenes molt bé, eh? Molt bona opció, Sergi, eh? Les trenes, bravo, tio. Bravo, t'han donat més 12 de gir i aquí s'ha notat, eh? Sí. A més, el bec... Enric, tens info al mòbil. Ja està. Què? Aviam si és el que jo ja sé. Sí, jo ja ho sabia. No es pot filtrar, això. Ni de puta conya. No es pot dir. What the fuck? Ara jo com miro el partit. És que, clar... Que, Eric, que ho sabia perquè m'ho vas dir tu, que com no és borratxo potser no te'n recordes, però m'ho vas dir a la nit. Però si l'Eric no veu, només veu aigua. De dos en dos es demanava les canyes ahir, el tio. Les festes de maig de Poblenou, eh? He de dir que no sóc ningú per jutjar-ho, perquè jo també, però bueno. Si tu quan et vaig veure, de fet, anaves amb dos gots a la mà. Bueno. Recorda, sí. Ja, després t'escric. Quan acabem això, t'escric, Eric. De fet, avui segurament em passi una estona també per Poblenou. Si esteu a Can Felipa, us aviso i... Allà ens veurem. Jordi, que bota, que lanza. Uf! Otro golaco de Jordi Sancho, eh? No, pa, està desatado, eh, avui. Tot el que no li va entrar ahir... Tot el que no li va entrar ahir, li està entrant avui. Ara, al descans, busquem el Home of Handball. Bueno, te'l busco ara, te'l passo per algun lloc, el gol del Sancho que vam pujar. O no, o més fàcil si fiques l'Instagram. Serà més fàcil si fico l'Instagram. Vale. Perquè em val molt la pena, eh? Bueno, tot i que sí. És una obra d'art. Si el tens més o menys localitzat i l'envies... Sí, el trobo fàcil. Ah, però si és trobar-lo fàcil, el trobem fàcil per aquí, ja està. Roberto Muñoz. Autor del último gol, Javi Castilla. Ui, sí, sí, el nou. Que bé, la toca molt, eh? I jugoncito, eh? De pas amb l'esquerra. Sempre, quan tu un partit d'aquest nivell veus un primera línia gordo, tiembla. Tiembla. Tu se't pregunta si el fet de que defensi d'1
Sí, perquè defensa de 1 per alliberar-lo de tota... O sigui, per alliberar-lo d'un contacte, d'una certa càrrega física en el 2, però Sancho, en el 2, no crec que ell fos un problema. Al final ell juga els 60 minuts en atac, amb accions constants de contacte contra la defensa, saps? Replega. Però si tu si tinguessis un altre jugador del seu perfil i el Sancho en comptes de jugar 60 minuts jugués 40, el podries fer jugar al 2 tranquil·lament i defensaria bé, no tinc cap mena de dubte. Per tant, jo crec que sí, que Sancho aquest any ha sigut el millor jugador del grup català, i tant. Perquè un tio que ha fet partits de 17 gols, doncs... M'entens? Van bata. I partits de 15 assistències, pues sí, s'ha de... A tot això ara ja... El Barça ha arrencat. Estem pendents també de la fase final, ja les semifinals del Campionat d'Espanya, on el Barça sembla que té el primer 100 metres del partit per adelantar-se 1-0 contra l'Almeria. Barça-Almeria. Són grossos els d'Almeria també, eh? No es veuen molt més petits que els del Barça. Que no estan jugant al Covendas, estan jugant al... Crec que això és Leganés, no, aquest camp? A mi. Pot ser. Ahir estaven jugant al Covendas, que no crec que estiguin gaire lluny. Leganés, que està... Està Leganés, tio. Que jo feia molt temps que no hi ha un Leganés a un campionat d'Espanya. Sí. Des de Juan del Arco, diria. No, perquè Juan del Arco ja van al... Ja era juvenil a Granollers, però sí. Javi, jugando para... Juan Luis Moyano de nuevo. Muchas cosas de Sergio Moyano. Ahora de Joan Costa Hidalgo, ahí golpe franco, hicieron falta en ese intento de lanzamiento. Pivot calvo en barba. Uy. Muy bien. Eso es magia pura, ¿sabes? Muy bien. Si tingués un cognom serbi ya. Con Roberto Muñoz. Uy. Uf. Roberto el reverso, qué bonito, qué bien la maniobra del 3 de Córdoba como. Y sin pasos, ¿eh? Reverso sacó su brazo. Bueno, yo es que es imposible veure'ls. S'han de permetre. No. Si, no et dic que els pitis, no et dic que a la qualitat que... O sigui, joder, ara em sap greu perquè sembla que li foto un altre pal. Però amb la qualitat que hi ha a l'streaming, a la que es mouen ràpid, és impossible saber si fa... Bof. Bof. No el pots deixar trepitjar 9 metres, tio, perquè té molt bon braç. Home, el juvenil es veu bastant millor... Sí. Que... I tant. Que aquest, la veritat. Tot i que el... Pla, potser pel meu gust està una mica massa... Tancat i baix. M'agrada quan hi ha una mica més d'altura. Sí, però això dependrà de la grada. Sí, això no hi pots fer massa, és veritat. Del pavelló. Perquè el ser d'aquí Taipon, que no és com el futbol que tens allà al lloc on fica la càmera tota la puta vida, saps? Sí. Buf! I Joan Costa, que és a lo callado, tio. Home, quan està dintre del vestuari no és dels callats, eh? No, vale, això ja ho sé, ja. Però em refereixo que no és un porter d'aquests que sembla... Sí, que quan mires l'estadística dius, hòstia, fots de parades. Sí, exacte, sí, saps? I gols. És un tio que té molt, molt bon braç per... Sí. Si ja portaria buida... Ahir va fer un parell de passades de contraatac de molt de mèrit al final del partit. Sí. D'aquestes que dius, ui, se l'ha jugat. I porta 4 anys que es retira. També aquesta gent m'encau bé. Ara, vinga, va, un any més. I porta 4 anys així. Com el meu germà. Sí. Bueno, el teu germà no porta 4, eh? El teu germà tranquil·lament porta 7 anys retirant-se. Però clar, les Galles, l'any que ja s'havia jubilat de veritat, les Galles... I... Es va presentar ell als entrenos, eh? Ja, segur que tu no li vas dir res. No ho sé, no me'n recordo. Jo crec que m'ho diria ell. Passivo, pilota important pel Sancu per ficar-se més 1, eh? La fa al revés! La fa al revés! Sí, ja ho hem discutit molts cops. Jo defensaré la meva postura sempre. Sí. Ara mira, de fet... Ah, vale, pensava que es ficava a 2. I time out pel Cajasur, eh? I una cosa que m'agrada molt, el Sancho va a qualsevol dels dos extrems. Els dos extrems fan el 2. Sí. És que té aquests detalls Sant Cugat que fa que m'agradi molt. És que... Just és que jo crec, potser tu set, que el que comentàvem, que no crec que sigui tant per... No capacitat del Sancho defensar a 2,
perquè jo quan jugava contra ell defensava de dos, inclús de tres. El Barça va, eh? Sí, sí. Si no, és més aviat, jo crec, per mèrit dels extrems, que són capaços de defensar de dos. De fet, al Sant Martí ho veiem. Pau Rodríguez és intocable respecte a qualsevol altre dels que està baix, precisament perquè defensa de dos i li pot donar un descans tant a Pol Roig, com al Néstor... Sí, sí, és així. Saps? Sí, és ja... que sóc fan dels extrems. Però és que per mi ara mateix és imprescindible tenir extrems que facin el dos. Però sí, a qualsevol equip, perquè el central necessita poder tenir un punt més d'aire al cap per prendre les decisions. T'estalvies, o sigui, que l'extrem pugui fer de dos és un canvi de defensa. Sí, sí, sí. I amb el balonmano aquest de que no et dona temps ni a ficar les repeticions si estàs de realitzador... 10-10, 24-26... És un lujo. Sí, sí. I després que, torno a dir el que he dit al principi de l'estream, que tampoc no em sembla el Sancho 1-1, com jo, per exemple, feia de més petit quan em ficava l'1, que és estic a l'1, però estic... Sí, sí, sí. ¿Sabes? No, no, está Luis, está defensant, ¿sabes? Es el número 2 de Córdoba, cómo va hacia la posición... De fet, mira, ara torna en, aquest, en aquesta banda, Luis. Crec que és prioritari venir a l'1 de la dreta perquè el Pallarès fa molt bé el 2 i fins i tot el 3. De fet, el primer any defensa de 3 amb Chepkin d'entrenador. Però, vamos, que sí, que és igual. El intento de... Uy, qué buena, salí. Uy, qué buena. Mira, se había quedado el balón muerto, aprovechó muy bien. Triana más 16 y va más 7 al minuto 25. Pues Triana, faulo de plata. Pedro Castro, 11-10. Y el Barça 5-1. De l'altre grup. O de... Sí, suposo. Però l'altre grup jo crec que començaven més tard, no? Ah, bueno, clar, potser ja són... Clar, potser són les 6. Minut 25, diu. Dia d'ayer. Del grup A al grup 1, el C. Jo estic pendent del grup de la Roca i del grup dels nostres catalanets. La resta, la veritat. Però sí, sí, Triana. A part de bona música, sembla que tindran plata. Vaig estar a punt de passar-me... Quan vaig estar vint a Sevilla, i vaig mirar-ho i jugaven a segona territorial, o sigui, l'equivalent de primera. Quan jo estava a Sevilla. Pues bon upgrade, llavors, sí, per sí. Part de... Tu que fa 3 anys? Ah, no, abans del Covid, no? No, 7 anys fa que vaig estar a Sevilla. Bueno, en 7 anys... Sí, sí. Vital. Bueno, però 7 anys. 3 categories... Tu t'imagines el Sant Andreu d'aquí 7 anys a plata? No, perquè és l'equivalent. Didac Pallarès. No, no, no el veus. Segur ells fa 7 anys tampoc es veien a plata. Clar, clar, evidentment. Sí, sí, clar. Vull dir, clar, jo ara no veig el Sant Andreu a plata. No, clar. Salvando a los suyos una vez más. De fet, ara mateix, con la mano en el corazón, no veig ni el Sant Andreu salvant la categoria. Malauradament. Están con un hombre menos. Però és que ni el Sant Andreu ni el Sant Martí, eh? En tiré. No, no, no. Perquè tal... Però és que és molt difícil, tio. Depenen també d'això, no? Sí, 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 tot... Està tota Catalunya molt pendent. Està tota Catalunya pendent dels ascensos, descensos, compensacions... I veurem les invitacions. Guillem Pallarès. Hermano de Didac. També et dic una cosa. Sí, volien liar el Triana amb el Sevilla de futbol, però el Sevilla de futbol, pel que he anat llegint últimament, no està en el seu millor moment financer. No, no, que va, estan xungos, xungos, de fet, eh? Sí, no sé si és un soci que valgui la pena, perquè està el com es diu, el pivot aquest, el... Juan Andreu, no? És el sevillano, que està ficat allà com a directiu, va jugar un any, va pujar a l'equip nacional i ara està com a directiu. Juan Andreu, sí, confirmen pel xat. Sí, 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 que va estar a Granollers. Jordi Sancho, jugando de nuevo. Tot això, al final, va baixar Molins i Banyoles, no? Sí. En esta posición, Palau es va salvar. Lateral derecho, Jordi Sancho, que lleva 6 goles, que quería... Depenien d'ells. La història... La història em demanava que es quedés al Palau i no cap dels altres dos. A mi, personalment. Mira que el Molins m'ha enamorat aquest últim tram de temporada. Sí. I el Banyoles, històricament, és un club que li tinc carinyo, també. Però a nivell... Excepte el dia que jugues a la Draga, la resta de dies se li té carinyo, el Banyoles. Nosaltres hem guanyat... Jo, la Draga, m'han pintat tants cops la cara, tio. Nosaltres hem anat 3 vegades a l'etapa base i les 3 vegades victòria. Sí, perquè és curiós, no acaben de fer equips de base competitius, tio. I després els jugadors arriben al primer equip igual, molts, però... Bueno, no tants, no tants, però no sé. Veus que també hi ha una mica el punt aquest de que... Ara ja està passant més, però és difícil, no?, trobar-te que els 3 equips de Girona... Bueno, ara el Garbí se suma a l'equació una mica, també. Però els 3 grans de Girona... Bueno, inclús el Banyoles, és que són 2 grans de Girona i el Banyoles. Saraus.
Que els tres tinguin bon equip a la vegada és difícil. Córdoba i Sant Cugat. Perquè hi ha moviment de jugadors entre ells, sí, clar. Vull dir... Sí. Jo no sé si deu ser estar pactat del rotllo. Mira, tu tens bons infantils i tens mals cadets. Un rotllo, en plan, jo tinc un bon cadet, tu tens un cadet bo... Quin paradón el xaval del juvenil, ara. 7-1, eh? Algunes de les millors accions dels últims minuts de partido. El Barça, en el, o sigui, el Barça que et trenca el partit i estàs fora, perquè ells no fluixen, no paren de comer. I tu pots fer el minut 2, saps? Va ser molt heavy ahir, la quantitat de contragols que van fotre. És que... avassallen físicament, són molt superiors. I a més, crec que ahir, a més, el Mislata va cometre l'error de jugar a això. Però si tu portes tot l'any jugant això... De la canxa, per aquesto... És el que t'ha portat. Ah, ja, però pregunta. Tu com a entrenador, guanyes jugant sempre igual o guanyes adaptant-te una mica al joc del rival? Jo ja saps que jo m'adapto setmana a setmana. Ja ho has viscut aquest any. Jo és el que penso, tinc els meus sistemes que estan treballats i anar afegint les petites variants que calgui. Per intentar... Uf! Sí, no? Dos minuts. Sí, clar, clar. I sort que està com un torn, ja. Sí, lo de Creta, jo sóc de... Álvaro, o sigui, només jugaria sempre igual si sapigués que tinc una plantilla molt superior. Si ets del Barça, collons. Si ets del Barça, Granollers de, sí, de Catalunya. Sí. I... si no, jo cada cap de setmana adapto. Como se marcha de la cancha, abrazándose con los rivales, se dorsal número 8. Julián Portero, otra vez. Segunda exclusión para él. Segunda exclusión, eh? Minut 27 de la primera. Aquest haurà d'anar amb cuidadet, eh? Ahir vaig viure un d'aquests moments macos de quan has sigut entrenador de base, que és que et reconegui una jugadora que vas entrenar fa 12 anys, saps? Joder! Jo crec que és més... quan era mini, i ara pues, ja és pivot del Sants, l'entrena l'Epi. I he de dir que, sisplau, feu-ho sempre. Quan us trobeu un exentrenador vostre de festa o d'això, i el reconeixeu, digueu-li, perquè a mi és... lo que més il·lusió em fa. Moviendo ahora la pelota a Córdoba. La Judit. Jo si em trobo algú que m'ha entrenat. Monteiro. Atrás para Javi. Sens dubte, eh? No m'ho pensaria. Sí. També et dic que els meus exentrenadors no crec que me'ls trobi de festa. No, perquè tu tenies iaios. No, però entrenadors de mini, qui tenies? Se intentava zafar ahora... Carles Closa. Bueno, aviam, un dia te'ls pots trobar de festa. Si me'l trobo a l'Embol Platja, per exemple, el saludo sens dubte. Sí. Andreu Marín. No és raro. No sé, no, jo me l'he trobat algun cop per festes de Gràcia. Així. I si me'l trobo, el saludaria sens dubte. Sí, sí, sí. I l'altre no el vull dir perquè no el saludaria. Menos de dos para el final. Però han hagut històries, vull dir, han hagut històries. No és... Uno arriba a Sant Cugat. No direm el nom per respectar a ell, saps? Jo crec que tu saps qui és, però bueno. Bueno, sospito, sí. Abriendo al lado derecho para Pedro Castro. Ui! Iván Monteiro. I aquest? Ui! Hòstia! Pedro? Iván Monteiro, como se acrose. Pero Pedro? El brazo derecho para ponerle... Pedro Castro! Moro de Déu! Ojo, ojo. Quinta lagazo. Mira. Ven, pa! Tenemos esa repe. Uf! Un l'ha ficat, I mola les caires, sí. L'ha creuat molt bé, Per què no he jugat des del principi aquest paio? Jordi Sánchez. Bueno, algú falla, si no he jugat des del principi. Potser ha fet aquesta acció i ara perd tres pilotes, no? Potser, bé, és el que anava a dir, potser és una ruleta... Com es diu el joc? Una moneda a l'aire. Tio, com es diu el joc aquest de les pistoles, tio? Ruleta russa, ja ho anava a dir. Però crec que no és la metàfora adequada. Bueno. És una moneda a l'aire. Ruleta russa, a vegades li tocarà el balazo bo i a vegades li tocarà el balazo dolent. No, però si toca el balazo bo és que et mata. No, home, no, el bo és que no et mata. Ah, no sé. Aviam. De nuevo con Iván Monteiro. Molt bé. Se ofrece Javi Castilla, se le escapa. Aún así se la queda Pedro Castro. Buah, l'ha matat. És el Héctor, no? Sí, és Héctor. Se la quedó Pedro Castro. A més, l'Héctor m'encanta perquè és dels més llenyataires de Nacional i rep moltes exclusions, lògicament, però mai són. Ell sempre és... Però si no l'he tocat, potser li ha rebentat la cara. Pues és la segona també per Héctor Gómez, eh? No... No és un gran problema, crec. Si veu, no baixarà, seguirà defensant igual i ja està. Sí, sí. Bueno, però diu l'Eric que és un porc, però tu vols un Héctor al teu equip. Sí. Ja només per el fet de tenir un central defensiu que se'n vagi a 20 metres a tocar. I que arribi. Ja només per això,
poco menos de val la pena. Li ha fet ara Ariño al gest, és la segona, no? Bueno, i pues sí, l'envia al fons de la banqueta. I me cago en tu puta madre. Javi Castilla. Sí. Para el dorsal número... Bàsicament, eh? Però mirarà la superioritat, fica un altre cop al nou aquest. No, Juan Luis Castilla. Abrimos, no? De tota la vida. Molt bé, això. Molt bé. Ofreciéndose en esa parte... Oh, molt bé, molt bé. Però l'han fet igual, eh? La, semblava que no... No, no, veiem, tots, és que tots els jugadors són bons, aquí. Però molt ben defensat a l'Abrimos sí. Per part del Sant Cugat, tio. I temps. I time out. Molt bé. 9 a 5, mentrestant, a Leganés. Sembla que bueno, mira, no ha trencat del tot el Barça. Hablando ahora, però és que mira. Colegiado Álvaro con... No, clar, és que, aviam, són unes semifinals d'Espanya. Aquests xavals d'Almeria també han arribat a una semifinal. I el zurdito aquest té bona pinta, eh? El... Sí, sí, el 2. Juan Luis Moyano. Roja? Com? No, perdó. Ah, la tercera. És el dorsal número 8, és Julián Portero, que se lleva... Que ens hem perdut. La roja tenia dos exclusiones i la serio? Mesa que avisó de algo al colegiado Álvaro para... Hòstia. Que expulsar a ese jugador... Se'ns ha passat, no, que hi havia un pau que... No, no, jo ho he dit, que era la segona. No, no, però roja per un de Córdoba. Sí, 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 sí. També ho havia dit, que era la segona, del número, del número 8. Hòstia. Però aviam si ha sigut descalificació directa... Jordi Sancho. Aviam si... Julián Portero. A la part izquierda. Si no, ara, ara ho recuperem a la mitja part i, sí. I ho posem, no, però no sé què haurà passat. Bo! Oh, no, no. Sergi Germán, no, se la queda Sant Cugat. El lanzamiento... Fora. De portería, portería, se marchó fuera. Acaba. Aviam, tira enrere. No, mira, aviam què collons ha passat aquí. Moment, perquè sí. Con esa gran aportación... Tira cap enrere, tira cap endarrere. Tu tampoc ho has vist, Izan, bé, o què? O tu ho has vist clar el que ha passat? Més, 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 més. Informes Álvaro. Més. No. Més. Vale, li han tret la tercera. Però per què? Primera meitat. Aquí li diu que és la tercera. Està, per, està, jo crec que... Per, estava dins de la pista o algo? Herrera, mal canvi. 30 segundos, gana de uno Sant Cugat. Buah, tens dos i has fet un mal canvi. Primera meitat. Mira, mira, el Sant Cugat senyala. Jo crec que pot ser un mal canvi, eh? Entra abans de temps, potser sí, eh? Buah, jo... Un jugador meu... Té dos exclusions i fa un mal canvi... I fuah, li fot una pallissa... Mira... Mira l'entrenador, el gest de... Eres tonto. Eres tontísimo. Però sí, sí... Hola! Juan Luis Moyano, que se lleva... no, perdón... Això anava a dir que no és Juan Luis Moyano. No, no. Julián Portero. Hòstia. Dos exclusiones i la mesa que avisó de algo al colegiado. Sí, sí, el nou no ha de canviar d'entrat, sí, algo així, un mal canvi. Uf. I ara l'acció que has preparat pel temps mort a tomar por culo, clar. I con esa tarjeta roja. Tal qual, tal qual, tal qual. Bueno, la deixem igualment per veure la vega, estava jo mig empanat. Un doble i Sancho pren la decisió. Clar, és que he buscat el passe més difícil, eh? Ha fet una rosca. No, jo crec que... No, jo crec que ha rebotat en un jugador. Que el passe anava pel pivot a la seva esquerra i el rebot quasi li arriba a això. Era l'avançat, sí, sí. Sí, sí, és un problema. Fica Instagram, com ho fan, vol veure's. Espera, primer fem així. Anem a flipar. Perquè és una putíssima obra d'art. Instagram... Què? Home of Humble. Aquí. Estarà... El sabràs trobar ràpid, tu creus? Baixa... Mostrar más... Aquí, aquí, aquí. Ah, vale, ja sé quin és. Oh, ja sé quin és. És preciós. Ja sé quin és. És contra la roca més, eh? Jugant-se el liderat del grup. No... No tens? Paquito, no el tinc obert, aquí. Tu saps? No, intentar-ho. No m'ho sé. No. Ah, oh, no, no, espera't, espera't, espera't. Espera't, espera't, espera't. Sembla que sí.
Collons, sé que triga. Sí. I adentro! Sí, sí, sí. Guardar, ja que estem. Sí. Torna a buscar. Això ho podria fer també amb el Twitter, ja que estem. No sé si està a Twitter, eh? No, no, al... A entrar-la. Sí, sí, jo l'he vist, jo l'he vist. Bimba! Oh. Oh. És una puta obra d'art. És preciós. Mira, és i just... Preciós. Quan se'l veu tornant, el que creu per darrere d'ell, que és el Manzano, és sí. Company d'equip. Sí, sí, sí. Aquí. Rient-se com... L'empanteta. Que cabron. Sancho, cabron, com et regales. Buah. Sí, sí, me'n vinc aquí. Buf. És molt maco. Sancho, cabron, com et regales. És Carlos Ruesga. És estil Carlos Ruesga. Espera't, doncs... Pues, vaig al lavabo i faig un refil d'aigüeta. Sí. 10-7. Sembla que l'Almeria... Mira, molt bé, Almeria, tu. No es despenja del partit i li dona la li dona cara. No, és que és el partit de la teva vida. Bof. Que bons. I va coix. Ui, s'ha fet mal. Porra, xaval. Minut 18. Està jugant 7 versus 6 l'Almeria. L'Almeria ataca amb 7. Potser això el general. Que està pidiendo ahora se tiene que ir a... Pues, sí. I David Ibarz, l'entrenador? Pues sí, el xaval sembla que s'ha fet mal, la veritat. Perquè està tirat a terra. Vaig a ficar també aquí un moment, perdoneu. Però hauré de buscar aquí el plata per saber quan arranca. Aprofito la desdita que el xaval s'ha fet mal. Pues sembla que s'ha fet bastant de mal, eh? L'haurà tocat l'extrem o alguna cosa, potser. No sé què dir-te. El deixaré aquí ficat, perquè així quan comenci m'entero, ni que sigui. Si no, no m'entero de res. No m'entero de res. Mala pinta, eh? Se tiene que ir sustituido. Mare meva, el... El 30 aquest és una puta bèstia, el que dèiem abans, el Guido Bayo, no es diu? Mare meva. Pinta bassó o Aquiles? Pues esperem que sigui una... que se li ha pujat el bassó i ja està, perquè... Perquè si no, me l'assunto, eh? A falta d'un partit perquè acabi la temporada, bueno, dos, comptant aquest, clar, un i mig. Valla d'Almeria buscando recortar distancias. Es Juanfran con Luis. Busca la conexión con Adrián. El lanzamiento para adentro. 11-8 l'Almeria. Sí, sí, atacant amb 7. Però, clar. Bueno, però és que els gols de contra 1. Atacant amb 6 també te'ls fan. No canvia ja, res, ja, saps? Ja, ja. Tu atacant amb 6, cada pilota perduda contra el Barça és un gol en contra. Per tant, si atacar amb 7 et farà perdre o marcar més gols, atacar amb 7 no t'està penalitzant. I en quatre primeres línies, no? Sí. Creus que deu ser algú que tingui molt treballat aquest, la defensa aquesta? Amb quatre primeres línies és molt estrany. És difícil. És difícil adaptar-te a comptar contra quatre primeres línies. Bueno, tan difícil com que ets un menys, vull dir, has de... Bueno, sí, però tu visualment amb el doble pivot és més fàcil, no? Perquè controles i controles, tal. Canvi, uf... Bassó o Aquiles, què dius, tio? Sembla, diu que sembla. Hòstia, doncs és fotut això, eh? Bona, xaval. Què deies abans, David Ibarz? M'alegro moltíssim, tio, que pugui tenir aquesta oportunitat i que l'estigui aprofitant. Perquè... Oi! És que... No, és que no. Oi! Passos? I que l'Ibarz, que és un any més gran que tu, un any més jove que jo, eh? Sí. Que jo em jactava en el seu moment de ser l'entrenador més jove de Juvenil Lliga Catalana. I que, bueno, que és una cosa que crec que té mèrit. Perquè ho era l'Eric fins que ho vaig ser jo. Perquè tinc un any menys que ell. I joder, tio. Ho va fer amb Vila i companyia, el cadet, contra Barça. I en 6 contra 6. Ho vas fer perquè el Ferran Porras amb tu també ho va fer contra el Barça, d'atacar amb el 6 d'herradura, que em sembla un grandíssim recurs, sí, m'agrada molt. I a mi ho havia fet Miquel Benítez contra Granollers.
Contra Granollers, sí, traien el pivot perquè aviam si baixaven la 3-3 aquesta dels collons. I jo amb el Benítez vaig arribar a fer, ho vaig comentar aquí l'altre dia. 7 contra 6? 7 contra 6, jo amb el peto. Sense canvi, perquè era peto. Era cadet, clar, no hi havia canvi a l'uso. Ui, que bo, xaval! Ui, quin golazo, que bé! Que bé, aquest nano. Fitxalo. Que fitxa, fitxa, el fitxa l'aquest ja. No tens res a oferir-li a un xaval de Sant Cugat, li podràs oferir alguna cosa a un xaval d'Almeria. És que... I es torna a obrir una mica, eh? Això, 14-9, no. Sí, no, no t'enganxes mai contra el Barça. És el Quim, no, aquest? O no? No sé qui, no els conec, els xavals del Barça. Molt bé, porter. És la segona que li treu al Guido menjant-se'l del tot, eh? Molt bé, aquest porter. Bueno, clar, és que si estan a unes semis d'Espanyols que són molt bons, clar. L'escarà de l'Almeria, el... Ah, mira, el que jo deia, de fet, ara està a l'extrem, eh? El 2, sí, perquè el rectificat ha fallat aquella, no? Molt bé, no, el 4 se l'ha de fitxar. Més està bé amb Desto perquè aquest fixa entre 1 i 2 i aquest fixa entre 2 i 3. Molt bé. Molt bé el pivot, eh? Bravo, pivot, molt bé el pivot, eh? Bravo. Però, clar. Però és que ja et dic, és igual. En porter, te'l ficarien igual. Jo entenc, que conceptualment sembla que pesi. I és això el que has de valorar, però estadísticament... El pivot sembla que tingui hipoteca. Sí, sí, és enorme aquest pivot, eh? Aquest xaval fa més de 1,90 m. Molt bé, m'encanta. Estan allà bregant-se, xaval, sí, sí. De mala manera, eh? Com ha de ser, tio. Tota l'estona aquí, ataco a l'interval, entra... Tenia l'extrem sol. Aquest és el Quim, el del 2 d'aquí. M'agrada molt el Quim, eh? I sigue... I ara, mira, aquí el malbloc. Ui, molt bé la defensa. Ataque. No. Bof. No t'has cregut el llançament. Pensava ell que seria atac i no s'ha cregut el llançament. Ens està agradant el Mérida, eh? Ens està agradant el Mérida, la veritat és que sí, senyor. Ha començat el Sant Cugat. Follo, perquè estan 12-13. Això tenim un ull ficadet i... Si passa alguna cosa, a més acaba després, con lo cual, si un cas, si està... Avança'l perquè estàs aquí amb el Desto. Ja no només això, sinó que hauria de... Sí, el volum d'aquest, el de l'altre... I aquí farem el mateix. Javi Castilla. Com que acabarà aquest abans, en principi. Sí, està molt emocionant, realment podem acabar de veure aquell. Sí, sí, sí. 13-14. Un gol para cada equipo en este primer minuto de segunda mitad. Però bé, m'ha agradat el inici, la fixació amb el primer dia més a l'esquerra entre 1 i 2 i el tio bo a prendre la decisió, apretant entre 2 i 3, pivot al següent interval. M'ha agradat la proposta. Albert, jugando de nuevo con Jordi Sancho. Estem en 4-2 ara. Ah, per la inferioritat. Que amaga, que se la da de nuevo a la parte izquierda y ese lanzamiento que se marchó fuera. Hòstia, i també quina diferència que el comentarista tingui una miqueta de vidilla, tio. La parada de Ignacio Pérez Caro. Sembla que estigui més emocional aquell que aquest, tio. La parada de... Tu creus que a nivell... Ja això és... Entén magnituds en la màrqueting de... Pere Caula no juga amb l'A, no. No, no, Pere Caula no juga amb l'A. Amb l'A? Amb quina? De Sant Cugat. No, no. Pere Caula estava a l'A aquest any? No, aquest any no, i l'any passat tampoc, diria. Ah, vale. 13-14. Si tu fossis... la Real Federación Española de Balonmano, a qui li donaries més màrqueting? A un ascens a plata o a un campionat d'Espanya juvenil? Jo no els ficaria junts per donar-li bola als dos. El lanzamiento que acaba dentro, un nuevo... Diria, escolta, els partits del juvenil han de ser pel matí obligatòriament i els del plat han de ser per la tarda obligatòriament. I vendria molt els dos. Perquè són dos... O sigui, aquí estem veient alto balonmano, eh? Sí, en els dos casos. Això és la primera... Això és a Sobal, el juvenil. Sí, bueno, però és base.
saps? Però és la primera categoria de juvenil, això no, del sènior. Vull dir... Però això són... Sant Cugat, lançament... Són els equips que sustenten l'handbol. Aquests, realment. Això és l'handbol. El percentatge de jugadors que són de Sobal o professionals és molt petit. És la categoria on hi ha més equips. Ja. Més que segona nacional? Bueno, clar, però segona nacional ja depèn de les federacions territorials. Vale, clar. Dins, parlem de l'Espanya. Si seguim en el marge de l'Espanya, en el marco de l'Espanya. Volver a poner la pelota en movimiento. Un altre forte flojo, no? Desde la línea de 7 metros. No, no, I tant que sí. I tant que sí. Lanzamiento de Jordi Sancho, que no suele fallar. Mira, no. Jordi Sancho dentro. Amaga una vez. Sense amagar, sense res. Le bastó para anotar de nuevo. 14-15. Jordi que bate a... 14-14 per això, eh? Sí, sí, no, això fa pinta que... Bueno, no, 14-15 s'acaba de marcar. Exacte. Ah, això. Això fins al final, jo crec, eh? Juan Herrera. Bueno, és el que sol ser, és el que sol passar. Dobles. Però ho ha fet molt bé. I Costele, què? Llàstima. Ui, l'ha tocat una mica, a l'aire? Ah, però res, ni es queixa. Però m'ha agradat molt el com ho ha fet el del Cajasur. Del rotllo, estic veient que no arriba cap company meu, doncs l'agafo, que piti els dos... Saps? Que els hagi de pitar. El Rio fa la infracció per... Un segon més pel repliegue, saps? Que no li ha servit al final, però... No, però bueno, bé, intel·ligent. Són com aquestes de... El pivot m'ha guanyat i el rebot, em fico per l'àrea i la trec, i s'ha agafat, saps? Córdoba, que se quedaría con cero tras la derrota de ayer por 40-39 y de... Clar, Córdoba li va la vida. Córdoba, si no guanya, per les opcions. Sí, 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 clar, i l'altre, i el que juga, i el Granollers també. 5 minutos de partido. El fet és una llàstima que no puguem veure Granollers, però bueno. Ah, jo veuré caseta. Sí, jo estaré connectat també. Bueno, tot i que avui, ojo, perquè avui no estaré connectat gaire. No, avui ens un poc concierto. Me cago en... Calvo! Fora d'aquí! Calvo! 18-11! Al Barça juvenil. Está el lanzamiento que acaba dentro. Encontraron muy bien otra vez a su pivote. Montses. Uy, qué bé. Ese dorsal número 13 de... A mí me fija la repetición. Córdoba, Alberto Asensio, que anotó y ahora la... Primera balonmano moderno. Es que fijas una repetición y está banda contra gol ya. O sea que... Lo vemos, no. Que lo mejor ahora marcan y tampoco lo vayan. Derecho. Es esa... Bueno. Esquinita. Bueno, pues... Recortó distancias Córdoba, pero volvió a ampliar las San Cugat. Pues yo potser li donaria més bombo al Joan, tío. Con ese 15... Lo que sí que lo ideal seria, la primera opció que has dit seria la ideal. Tu has de fer que no coincideixi i vendre les coses. Iván Monteiro, con Juan Herrera. De nuevo Monteiro, Juan Herrera. Ui, saltava el fly. Molt bé aquest blocatge. A l'atrás, otra vez Juan Herrera, otra vez el 7. Qué parada. Bé, Costa bé, bé, Costa bé. De hacer el portero de San Cugat. Qué parada. Ha sigut parada o pal? Acaba de hacer Marc Sanz. Jo crec que... No, Marc Sanz no és, No, va perdudíssim, em sap greu. En la llista, Marc Sanz no és. Li ha menjat l'espai, l'ha obligat a enviar-la al pal. Para jugador de Córdoba, exclusión de Iván. L'any passat el Sancho va fer un 7-7. Contra San Esteve de Palautordera, de penaltis, amb 7 forfus. Jordi Sancho, el lanzamiento contra Marc Sanz. El vaig pujar. Jordi Sancho, dentro. Els vaig pujar a tots. Vaig editar tots els talls i vaig pujar. En l'últim partit de Lliga. Por quedarse en la línia de gol, però aún así no consiguió sacarla con el pie. La réplica inmediata. Estamos teniendo muchos goles en muy poco tiempo. Esta réplica aquí la vemos. Pasos. Juan Herrera, que encimado, que con su no brazo izquierdo consiguió sacar un gran lanzamiento que acabara si no, 18. 16. Con yo no lo pitaría. ¿Para qué? Tanto de Juan Herrera. Es la mi opinión. También no soy árbitro, tío. Y no le agradaba con pitaba a los jefes, pucha, pero cosas como estas. Pero... Abriendo en primera línea esa parte derecha para Jan Roff. Lo que sí que me da la sensación es que fue unas pedradas al Sancho de pase, tío. Jordi Sancho amaga, intenta lanzar. Ah. ¡Oh! Germán, la parada otra vez de Marc Sanz. Uno más, corre, uno más, ahora sí. Espera, le está diciendo que potser el porter de l'altre equip es diu Marc Sanz, porque está diciendo Marc Sanz a l'altre. Pedro Castro. Y algún Marc Sanz. Agarrado ahora. Está bien. De todos los sitios. Marc Sanz es el porter suplent de Sant Cugat. Sí. Dorsal número 3, Roberto Muñoz. Però li està dient Marc Sanz al porter de... Però és que Marc Sanz tampoc surt a l'acte. Sí, és el primer. Ai, sí, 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 vale, perdó. I a pista sal... No, ahir va estar una estona dient-li també al Sergi... Ai, sí, Sergi Germán dient-li Héctor Gómez i... Per intentar defender. Però això és el que em porta a pensar que potser no està allà, perquè porta una de nom a la samarreta.
O potser és molt miop. Potser és molt miop. Però torno, si no està allà... En movimiento, dorsal número... Sí, sí, això de Córdoba, Alberto Asensio. Bueno, sí que és veritat que el micro, ara que ho dius, sona com molt el seu micro. Sí. Sí, però molts cops et fiques als cascos aquests amb el micro aquí. Ah, que són superdireccionals. Sí, sí, sí. Van Monteiro. Que a mi és com m'agrada més, eh? Aquest micro per narrar. Monteiro, que... Sí, més que algo així. Sí, perquè et permet moure't, t'aixeques un moment, tal. I al final, quan... De peu es parla millor que assegut, projectes millor la veu i tot tal, i tots els partits importants, i sobretot apretats, els narro de peu des del principi fins al final. Ui, se l'ha xuscat Magrán. El lanzamiento, la parada ahora de Marcia. Magrán se l'ha xuscat ara. Última acció de la primera part del Barça. Dejando con vida a su tenen pilota. I són un menys. Però, Juan Herrera, 12, otra vez, porteria vacía. Dentro, el lanzamiento. Falta, serà golpe franco. Molt bé, igual. Aviam si té 10 segons, Almeria. Álvaro, Alberto Xuscatalà, Asensio. Xuscatalà. De nuevo, el balón Xuscatalà. En movimiento. Xuscatalà. Molt ben jugat. Molt ben jugat. Ha entrat. Jo... Sí, sí? L'ha donat? Sí, gol. Doncs pues mira, 19 a 13, el descans del Barça. El dorsal número 3 para Roberto Muñoz. Monteiro se eleva, lanza. La parada ahora de José Fernando Torres Romero. Aquí, aquí. Molt bé. Saca el portero Joan. De Sant Cugat. ¿Qué? Hòstia, vaya paranoia, vaya... Hòstia, que bona! Molt bé, m'ha agradat molt. Però què estan defensant? Pressió alta de Córdoba. I fota set, ja està. Canvia ara Sant Cugat, que està con uno menos, por lo tanto, va a jugar con portero. Ui, que bona! Què t'acabo de dir? Mixta el Sancho, li dones espai al Jan Roff. No, aquest és el Magrans, crec, eh? No, sí, però l'acció l'ha iniciat el Jan Roff. Del dorsal número 13 d'Albert Magrans. Perquè a més fa molt bé la trajectòria a punt d'avui des de la dreta. Hòstia, saps qui em vaig quedar molt amb les ganes? Ara m'he recordat. De fet, m'han vingut dos coses. Marc Castilla, pivot del... Sí, sí, que m'ho ha dit el Mayol, que ja tenen un nano andalús que el pobre va tenir un accident de moto i un altre lesionat i Castilla. I el van trucar que estava al Mataró, imagino, no? No, no jugava aquest any. Ah, s'havia retirat, tia. Estava d'entrenador. Estava d'entrenador del cadet, no? Sí. Bueno, crec que està amb algun altre equip, també. Està més d'un equip d'entrenador. Ah. I em vaig quedar moltes ganes de veure jugar Neil Orts, que no sé quin és el motiu, entenc que s'haurà fet mal o alguna cosa. Albert Magrán. Està granollers? He vist, vaig veure les plantilles, tio, i em sortia a Nilors. Mira, t'ho vaig a confirmar ara, ho vaig tornar a mirar. L'any de Palau a Euskadi va jugar en Palau. Però no puede participar más en el partido. Por esa tarjeta roja que... Orts, Nilors. Te ficha, sí. Balón a la parte izquierda, el lanzamiento que acaba dentro. Oh, quin la rep, l'han de ficar. Muy bien, a su extremo izquierdo en San Cugat. No, és que clar, ja estan atacant. Mira que t'havia avisat que tenia sonidito raro. Que encuentra muy bien al extremo izquierdo y consigue de nuevo el gol, es Córdoba. Poques accions des de l'extrem, no, el Córdoba? Bueno, en San Cugat tampoc en accés. Esta fase de ascenso. No, no està sent un partit de... Baixa des de l'11 de gener. Però lesió o baixa? Si diu baixa, deu ser baixa. Bueno, con Albert Magrans. Extrem. Per allà en Rossi. Ja, han mirat extrem. Ha sigut gol, però... Jesucrist ha ajudat en aquest gol. 19-20. Baixa de la fitxa. Hòstia. Sí que és veritat que em surt que ha jugat 11 partits, clar. Pedro I se sap si s'ha anat a algun altre equip o algo o... O adeu balonmano. Primera línia a Córdoba. Pedro Castro, i té fitxa Marc Canyelles, Muñoz, amb el Granollers, això Monteiro, sí. Ha jugat ja. Permutando, bueno, cambiando de posiciones siempre. En esa circulación para intentar despistar al rival. Anonil, Ors, amb T o sense T? Monteiro. Diria que amb T. Pedro Castro. El lanzamiento atrás para Iván Monteiro. El pase de Monteiro para Juan Herrera desde esa parte derecha. Se fue hacia el centro. Eso no tenía insta el chaval o no trago. Se calentaba un poquito el ambiente con ese agarrón. Apaciguan los ánimos. Colegiados. Pues et dic que és un dels jugadors que més he disfrutat jo a la base, tio. Vamos a ver el lanzamiento de Pedro Castro al palo. Bé, Costa. El pitava a l'època de la Roca. Aquesta renta de més dos és bonica, joder. Capital aquesta renta i aquest atac per al Sant Cugat. Per ficar-te a tres, està molt bé, va. Groga per Ariño. No sé si al entrenador o a alguien del...
a la banqueta en general. La Groga no... Le apuntas a un, pero no te... A Daniel Ariño o a alguien del banquillo, pero han visto esa tarjeta amarilla en el banquillo de San Cugat. Acaben de treure les noves Estàbil, diu el Tuset. Ara mateix? Clàssic Estàbil. Jordi Sancho. Molta gent, estic veient cada cop més gent, per portant per grans, vestir les Adidas Specialized, les de porter d'handbol. Que són unes sabates que per caminar són molt incòmodes. És una sabata molt dura. Jo no pensava, les he vist, però no pensava que fossin les mateixes. Sí, se les compra la penya perquè són una mica més barates que les Adidas de vestir. I se les compra la penya. Són les millors que he tingut jo en durabilitat. Són les úniques temporades de porter, les úniques sabates de porter que m'han durat 3 temporades. Time out, time out. Molt bé, molt bé, molt bé. Perquè time out. Vídeo a un pas. Felicitando a esos jugadores de San Cugat por el momento, bueno, la ventaja que... Es que es un minuto, y si un... poso un conec y tiraré más de un minuto para jugarlo. Sí, sí, sí. Aunque todavía les queda camino por... la 19-22, intentar. Contant que... Otros dos puntos, si a Will Granollers guanya y el San Cugat guanya, s'ho deixen molt bé, ja. Bueno, s'ho deixen a l'últim dia. Sempre en unes fases has de guanyar els tres partits. Que potser no cal, mira que és preciós. Gol de Arnau Ribó. Este de Michel Soledad. Home, ho tenen millor. I el tanto aquí sí. De Jan Rocco. Si guanya el Granollers, que no si guanya l'altre equip que va guanyar ahir, també. Bueno, sí, si guanya el Zarauz. Sí, sí, però el Zarauz juga a casa. 19-22. I Zarauz té molts anys a plata a les esquenes. Aire i cierta ventaja. Con esto. Va sortir Eric Valencià de Zarauz. 8 goles para Jordi Sancho. Collons, com una catedral. Juga a la Bundesliga a Madrid, menys d'un metre 70 de central. Increïble. L'amarilla fue para Daniel Ariño en ese minuto 41 de partido para el entrenador de San Cugat. Así que se la apuntamos también al técnico del conjunto catalán. Juan Herrera. Se sent, la animació de San Cugat. Pedro Castro. Sí, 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 sí. Para Juan Herrera. Si está en un estudi, microambient ja segur. Roberto, para Iván sí, Monteiro. Sí, sí, sí. Monteiro, para Juan Herrera. El lanzamiento bueno, se marcha arriba. Sol ser el de la cámara, ha habido falta. Sí? Decretado sí, normalment. Ni un condensadoret tonto allà. No, no. Joder, amb lo fàcil que és, tio, a vegades. És que el so és el que menys costa de l'audiovisual, eh? Ja, ja. No, no, sí, fer les coses bé. Vull dir, em sembla molt més difícil el fet de tenir 3 càmeres i la taula de realització i tal, que no sé com es deuen fer les realitzacions, però imagino que amb taula de vídeo deuen anar. És ordinador. Amb l'UVMix. Sí. Bueno, és un programa, no sé quin és, però jo sempre que he anat amb ells és amb l'ordinador. Oye, a ponerse en movimiento... Per mi, com a l'hora de treballar, Juan Herrera, els que més m'han agradat són els de Xala, que és una productora que es diu Replay. Sí. Són els que millor he treballat amb ells, jo. Sempre. Manteniendo esa ventaja de 3 tantos. Una productora que crec que és de Lleida, la productora. Si hagués de fer streamings, ni que sigui una taula de vídeo i una taula de so, has de portar. 13 minutos. Pues ho fan tot des d'un sol programa, eh? Jugando al lado izquierdo. Quan pot estar cobrant una productora per fer... No ho sé. La pelota de... Quan creus, així, aproximat? Jo... Aviam, pilota important per això, perdó, que et talli. A més, t'ho he preguntat jo, et tallo a sobre. Jo, per narrar amb aquesta productora... El pivote de San Cugat. Només narrar, eh? Vull dir, no he de fer res més. Arribo, sec i xerro. Són 60 euros. Jordi Sancho para Albert Magrans. Bruts. Li has de treure el 15% de... De nuevo, busca el lanzamiento, se estrelló con el palo Sergi. Gol de Sergi. Bravo, molt bé aquest més 4. I si ja el desplaçament és una mica més llarg, a partir d'aquí es va sumant en aquests 60. Jo molt content amb ells, sempre. Però prefereixo ells... No sé, ho deia per en plan si pot donar una pista de la quantitat de pressupost, no? Si al narrador li pago això. Con Iván Monteiro. 500 pavos, potser. Juan Herrera. No ho sé. Solen anar Roberto Muñoz, Monteiro, un realitzador sigue con i dos tècnics de càmera. Posesión, el lanzamiento y el gol. I he arribat a veure 3, i hem arribat a ser 3. O sigui, 4 persones, 4 tècnics.
3 o 4 tècnics sempre. És ese tanto del dorsal número 3, ara s'estrella con el palo. Però que els tècnics entenc que sí que monten, con lo cual cobran una mica sí, més. Sí, sí, monten i de tot, i desmonten. La falta i el golpe franco. Bueno, protestar los jugadores de... També s'està jugant la Copa Colegial. Por esa ah, no, això és de bàsquet. Acción, que parece clar, és que fiques un stream d'esports i et surt tot sí. Aquí, eh? Lanzamiento de 7 metros para Sergi Germán y exclusión... Això de la Copa Colegial és d'aquí a Barcelona. ...de Córdoba. Home, Copa Colegial Valladolid. Ah, pues no, pues hi ha una aquí que he vist molt rebombori en xarxes a vegades. Sí, em surt el TikTok, et surten com els bons i tal. Sí. De fet, un que va sortir com los árbitros más buenos, que a Instagram està com a Pollo, l'he conegut meu. De fet, té un podcast també, és molt bon xai. Vinga, entrava els 10 minuts finals amb un més 4, tio. És encara queda, pels 10 minuts. Ja, ja, però els veig sòlids, tio. Vinga, aquí tens una superioritat numèrica. El número 88, con Joan López Arenas. Molt bé, Jordi. Molt bé. A la derecha, Jan Rombonet. Molt bé, lanzamiento que acaba dentro. Bé, bravo, bravo, bravo. 20-24. Se'ls ha escapat ja. O sigui, el porter no la sap passar, se'ha quedat sempre. L'he vist diversos cops ja, que van a buscar la bola. El Ecuador de la segunda mitad. Potser el senyor que ha fet el golazo no la sap rebre. Però a més, ja no ataca, ja no ataca més. Castro. No. Ha atacat al principi de la segona, però no ha atacat més. Ha vuelto en esa posición de central. Felipe en la de pivote ahora. Té una pinta de crack al nou. Sí, sí. D'aquests, nosaltres no el devem conèixer, però a Plata o sí. Història d'així. Le llega el balón a Felipe, deu que consigue anotar. 21-24. Buah, i pivot també molt crack. Sí, sí, sí. Mira, sí, tots sí, els sí, bloquejos sí. Que fica, uf, que bé. Buah! Que bé, que bé. Recibió muy bien desde abajo. Vaig a buscar el nom del número 9, així per cotillejar una mica. Anotar. Juan Luis Moyano Ávila. Ayala. Ayala. Formando ahora este lado izquierdo del ataque. Y al pivot, si no me equivoco, era el 72. Ahora miraremos. Ve, pero... Como lateral izquierdo. Le llega, de hecho, el balón a Arnau. Jordi Sancho. Riesgo de pasivo. Tiene que lanzar San Cugat. Le llega el balón a la parte derecha. La parada ahora. Lástima. En ese lástima. Lanzamiento de Guillem Pallarés. La respuesta muy buena. De sí, pivot des del 72. Pues té nom Felipe Vidal Tavares da Silva. Criminal brasiler. Brutal. Brutal. Ja directament des de les faveles. Ha matat pijos del Sant Cugat. Roberto no consiguió conectar ahora con el mismo ya, 21-24. Sí, tota classe. Sí, sí, sigue sí. Ganando de 3 Sant Cugat. Bé, bé, bé. Important que no fos gol aquesta. És broma, eh? Respecte al Sant Cugat, ja sabeu. Ah, em cauen bé. Que s'estava quedant molt fred l'ambient, tio, de cop, després de la broma. I dic, bueno. Aviam. Tot passa per això, per les mans del Sancho, tio. És la part del Verma gran. Ha sigut una llàstima la baixa del Rubinho, mitja temporada, tio. On, qui s'ha anat a jugar a un altre lloc, no? Franco, per Sant Cugat. Baixat, tenia el manís totalment destrossat. El lanzamiento ahora de Jordi Sancho. Sí, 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 claríssim. Sí, sí. Ho hem vist per l'estreaming. Fernando Torres Romero. Tu, quan saques de banda, sí. Pots... El receptor pot estar dins de 9 metres? Passaràs per a Jordi Sancho. Sí, no? Diria que sí. Sí, oi? Sergi Germán no pudo pues, lanzar bien, pues, l'agarraron. Sense Sancho, Sant Cugat és mitja taula? No, no ho crec. No, no, per res del món. Sense Sancho, Sant Cugat segueix sent top 4. Sí, tan clar? Jo crec que sí. Dolorido. Sergi Germán, ahí le vemos. És que sí que és veritat que és un grup que porta anys treballant-se, eh? Llavors això fa... La gran virtut és el sistema defensiu i els pocs gols que encaixen. I Sancho és un afegit, això. Un afegit de molta qualitat i molt diferenciat. El rapa. Jordi, lanzamiento, dentro de nuevo. Estava claríssim. Otro gol más para... A la que te'n vas a 4 metres, et rapa. 21-25. Que sobrat. Sí, sí, és molt bo. És molt bo, és molt bo, és diferencial. No, o sigui, té una responsabilitat enorme en tots els mèrits ofensius del Sant Cugat, però sense Sancho, Sant Cugat segueix en top 4. I que també aquí amb el pensador de mi, si no estigués el Sancho, potser trobaries algú altre. Que... Sí. Ataque ahora de Córdoba, Felipe, jugando con Roberto.
Seria un altre tipus de joc, no? Potser et lideraria l'atac al Jan Roff i tindries... Ui! Molt bé. I tindries moltes més situacions perquè el Jan Roff fes l'1 contra 1. Tu ara ho bases en el 2 contra 2 del Sancho i el Germán. Ui, aquest un toquecito no m'ha agradat, eh? Sí, sí. Però sí, jo crec que estaria Nadal igual. A mi m'està agradant el Sant Cugat, com, sobretot això, com defensa. I que a més, bueno, ho vam veure ahir també, que potser el Sancho no va tenir el seu millor partit i tot i això van sortir la resta de... Buah, quina hòstia s'han dut. Balón para Albert Magrans, Jordi Sancho. Ei, no l'ha pogut creuar. La parada de Marc Sanz, que incluso se la queda. Juan Luis Moyano. Seria rápido. Es queda l'avançat, eh? Si no pot replegar. Sí. Necessita el gol de Pedro Castro, que entra, sí. Quina pena, hi ha un altre cop dos salvar-la, a pesar de... Que difícil és trencar els partits en aquesta categoria. Portero de Sant Cugat. Uf. Time out. Demanat per Daniel. Molt bé, Ariño, molt bé. Abans que t'empatin, saps? Bueno, no passa res, portem dos atacs que se'ns han entregantat i de dos Sant Cugat. Mira, doncs bon dato. Ara mirava temporada 20-21. Se'n va de 7. El Barça. Gran aportació. Eric ara mirava la temporada 2020-2021 sense Sancho i banca tercers. Pues mira, veus? El que jo deia. Sí, sí. Jugador de Sant Cugat. És que sí. I molts estaven de la plantilla. Uf, és que... No, Jan Rodonet. En el conjunto català. És tremendo, tio. No m'ha agradat aquest últim toquecito, eh? En Cajasur, Córdoba, balonmano 5 para Roberto Muñoz. Uf, esta es muy buena. 3, esa amarilla que vio Daniel Ariño y... Las dos exclusiones... Pues Jordán, Correro, Pau Martínez, Julián Dani Portero, Ferrer... Sí, però veus, és quan van fer un equip de fitxatges... Tiene Michel Soledad, van quedar tercers. Pau Martínez? Sí, el nostre, sí, sí. Sí, és l'equip que va fer el Chepkin. Ah, no sabia. Amb el Chepkin a la banqueta. Van fer aquest equip, van quedar tercers. Van fer un equip de fitxatges. Amb gent de la casa. Que va volver a esta pista de Zaragoza. Primers. I segon any consecutiu fent fases. Sempre és una bona opció, al final, sacrificar un o dos anys per fer un equip de la casa. De ampliar una ventaja que se ha visto reducida hasta estos dos tantos. Bueno, mira l'OAR, també, és que l'OAR és un altre exemple d'això. A més, curiositat, quan aquest bloc ja estava bastant instaurat a sènior, a mi em va trucar el Miquel Benítez per anar a fer d'extrem i de dos. Jo, evidentment, no volia anar a l'OAR. Jordi Sancho, con Jan Rofonet. Però és que clar, aquell grup ara estan cada any lluitant per... I són els mateixos, el Quim, el Correro... Vamos, el Pol... Sí, sí, el Jaumet... El Jaumet és una mica més jove. Sí, el Jaumet és més jove. De fet, hi ha un porter també que a la vida hagués dit que arribaria al Nacional. El Joan. Sí, sí, sí. Era bo, però no... Se'n va anar al Gavà, va estar uns anys al Gavà, jugant a Lliga amb el Gavà. Allà es va fer porter, o sigui, va agafar categoria i va fer unes molt bones fases el Joan León, quan van estar. Ui! Què? I algú més. Si pita 7 metres... Passa per dins, diu. No, però si passa per dins no és... 2 minuts. Sí, sí. 2 minuts. Ataque, finalmente... Ataque no. Estaban varios miembros del banquillo. No, ataque no. 2 minuts. 2 minuts. Però la posició Sant Cugat. 15 streamers més guapos. Joan. Qui és aquest Joan? Sí, jo crec, jo estic d'acord que són bastant guapos. Bueno, jo una mica menys, però... També estic d'acord? No, estic una mica menys d'acord, imbècil. Ah. Serà subnormal el tio aquest. Sant Cugat, després d'este lanzamiento de 7 metros... Avui m'agrada l'outfit que he escollit, ja és estiu. Yo es que el nuevo outfit es para terminar. ¡Ven sí. EBL! Las piernas para batir al meta de Sant Cugat. Deu ser Joan Salvatella. Ah, potser sí. Joan Costa Hidalgo. Salvatella, si ets tu, Jimmy... tens un germà jugant al Sant Cugat. Ai, un germà. Un cosí, no? Jugant al Sant Cugat. Córdoba, 24-25, quedan menos de 10 para el final. I si no, pues Joan... Jordi Sancho. Pots procedir a identificar-te? Se'm fa molt raro parlar amb gent que no sé qui és, la veritat. Bueno, en esta zona central... Ahí, ui, fallem aquí! No, és el Salvatella, no sé quin Joan és. El Vila, és el Vila. És el Vila? No, però el Vila crec que tenia un altre nick. No sé.
El Vila. Sí, ah, sí, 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 vale, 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 ja està. Gràcies, estimat. Franco, i tiene que lanzar. Veig que la gent... Ui, ataque. Ahí falta un ataque. Tenim poques més coses a fer els friquis de balonmano. Monta ràpid l'ataque. Uf, i empat. Hòstia, empat. 8 minuts. Ah, veus, l'has canviat. És que... Sí, ens agrada el handball i mira. Andaluz. Pues... I tu encara tindries altres coses a fer. Perquè tens, una, tens parella. Sí. Tu encara tindries altres coses. Jo, què he de fer? Jordi Sancho, jugando con Albert Magrán. Malifetes tens a fer. Sí, sí. Albert, tens... Pues me dijo curro. Jo curro. Si no, estaria... Ahir ja ho vaig dir. Escolta, una cosa us dic. Si voleu venir al meu, a casa meva a veure el Granollers juntets. Posición de pivote. Així ho veiem junts. Per estar cadascú a casa seva veient-lo. Si també és la gràcia, si vivim tots a 300 metres. Tal qual. Teniu un Granollers a les 8 i mitja, si no m'equivoco, la Roca. Bueno, i l'altra semifinal del Campionat d'Espanya. I l'altra semifinal també m'interessa, sí, sí. Ja, ja l'he convençut, Eric. No cal que porteu res, que tinc de tot a casa. Ui! Igualadíssimo todo, Roberto Muñoz, ahora que consigue anotar, aunque creo que no vale, y que va a ser el lanzamiento de... 7 metros, vamos a ver. Uy, es vermella. Y estira el fuerte flojo, cara, Tan mal no li ha fet, si tires aquest fuerte flojo. Están fent protocol. És l'Oriol, no? Diria, sí. Tan mal no t'ha fet, si et pots pas picar aquest fuerte flojo. Dos minuts, menys mal. Potser són dos minuts pel fuerte flojo, Però jo l'he vist de vermella, Dos minuts. Jo l'he vist de vermella. Jo l'he vist dura. Yo l'he vist dura. Izan! Assistències, atendido Roberto Muñoz. Algú amb bagatge de debò. Vermella o no? El marcador parece que sí. Se van los jugadores de Sant Cugat. Millor que l'hagin perdonat, òbviament. En el centro del campo. Que 26-26, empate. Podria ser vermella, diu Izan. A mi també m'ho ha semblat, S'ha convertit en el nostre assessor arbitral de confiança, Lizan. Sí. Jo ja vaig a preguntar-li moltes coses, Home, però és que per mi és un tio sèrio i de fet tinc ganes de veure el pitar perquè van... Si Jaume Mayol, que és rajador número 1 de l'handbol català, expert en rajades, va dir, m'ha agradat com ha pitat aquest nano, jo des d'aquell dia el tinc en un pedestal com a àrbitre. Això vol dir que ets bo. Sí, sí. Que no et corrompin les elites del món de l'arbitratge. Deixa de seguir àrbitre enfurecido... This is the way. I sigues humil, sobretot. I el que digui Andreu Marín. Sempre. Sempre. El que digui Andreu Marín. Están secando un poquito el balón. I a Roberto i Álvaro li pots fer cas a mitges. Segons el dia. Para que vuelva. Segons el dia. Sant Cugat a iniciar un ataque. Home, no, Lizan, com es vingui a dalt, li fot una llesca al propi entreno que flipa. Lizan no és verdad. Su germà sí que és verdad. I sense dir-li res. I sense dir-li res. Però Lizan té cap. Este grupo 3, igualadísimos. Ese 25-23 del primer día, 40-39 del segundo. Molt bé. I ahora mismo 26-26, a falta de 7 i mira que no li han donat cap pal, Sergi Germán, jugando con Jordi... Algo a cul... Home, vale. Todo falta... Contra menys quedi, més hooligans serem, Sí, home, aquí ara ja anem pujant la tensió. No! Sancho, el passe para... Corner. El dorsal número 17 para Guillem Pallarés. No l'encontraron, però, aún así, creo que palmeo a algún jugador de Córdoba. Sigue quedándose esa pelota. Sant Cugat, que tiene que lanzar, porque hay riesgo de pasivo. Bota, Jordi Sancho. És que és el tercer llançament que treus així i el porter ja t'ho ha vist, Més, si els tira tan centrats... Sí. Apretava los puños porque su equipo... No li faràs tres canyos de nou al porter. Por delante. Mucho, que no está... En esta situación en el partido... Som segons nosaltres? Ah, no ho sé. Jo crec que no, Si no... No hem tocat cap cable. Passivo, s'ha cagat l'extrem, passivo! La para. Que ben jugat. Ah, bé, costa, empujón. Empujoncito. Bé, no està de més. Que ben jugat. El nou sap moltes el nou, coses, Sí. El nou té molt de handball, Hòstia. Fichalo. Li poses pis, que es vinguin tota la seva família, que tindrà 3 o 4 I recupera... Rius. Hòstia, una baix, Sant Cugat. La delantera, el marcador, el Cajasur, Feia estona, que anava Sant Cugat per davant.
Però bueno, piano, piano. Ahir van donar una lliçó de no ficar-se nerviosos. Tal qual. Tal qual. Segon timeout. Uf. Però... No, però això vol dir que no ho està veient clar, eh? No, a algú no li agrada Ariño i... Som nosaltres, de veritat, o no? Espera, ara tu, havia just aconseguit que he tocat aquest cable, però... Sí, per això ho he dit, però és que aquest cable no hauria de sonar pel micròfon. No, per això. I no m'hauria... O sigui, a mi hi ha vegades, per exemple, que aquest INEAR se'm desconnecta, si jo faig així. Però no hauria de... d'afectar. Que, per cert, raperos del món. Victoria Compreu-vos uns putos cascos com Déu mana, que després dieu que els INEARs no valen i és perquè porteu cascos de caca. Uf. Uf. Vaya fuerte flojo, colega. Sí. Victoria de Córdoba de un i es posa el grup xulo. Sí, clar. Home, no, el grup no es posa xulo. El grup que guanyi el Sant Cugat. Sí. O el Granollers. Si l'opció de que perdi el Sant Cugat és perquè pugi Granollers, és que el Granollers ja té una sobal. Jo prefereixo que pugi el Sant Cugat. I a més de Granollers, tots els que som d'aquí de la zona sabem que no volen aquesta plaça. Sí. Està feo dir-ho pels xavals, més que res. Però el club, com a club, guanyar l'ascens li fa tornar a estar un any viatjant per les Espanyes. Volem Sant Cugat i vull anar al Pavelló 3 a veure un dia un partit de plata, saps? Em ve de gust. Tinc bons coneguts allà, no sé. Si guanya Sant Cugat demà no té emoció, doncs depèn del que passi a l'altre partit. Bueno, no tindrà emoció aquest grup, però tindran emoció els altres grups. Perquè si el Zarauz guanya Granollers, es planten Zarauz. Buah! Vaya paradón, que fill de puta! Buah, ja et pots tornar loco, cabron. Fuah, era clau, eh? I a més ha sonat i tot, eh? Bueno, cada pilota és clau ara, ja. Vaya paradón, loco. Som-hi, Sant Cugat, som-hi! Va. Va, hòstia, cada defensa, tio. Ui. Bé, l'ajuda. Menys mal l'ajuda. Vaya paradón, què, cabron? Això, si el Zarauz també guanya, demà juga Zarauz, Sant Cugat, tot. Sí. Jo preferiria que no, la veritat. Sincerament. I el Barça bé, ja... Bé, pilota recuperada, vamos. Just... Hòstia. Hòstia, grande Costa! ¡Vamos! ¡Qué grande Costa! ¡Vamos! ¡Qué bé Costa, tío! Ha fintat i el porter se l'ha menjat. I el porter li ha fet així, eh? Respect, molt bé. On va el porter? Aplaudir-lo. Bravo. Respect, molt bé, xaval. Després d'un parador... Càmera, ja ho hem vist, que l'ha aplaudit. Gràcies. M'encanta quan ens fan cas, tio. Roberto Muñoz, máximo anotador de conjunto andaluz. Aquest extrem també és bo. Nada, no flopping, eh? ¡No! ¡Oh! ¡Amb l'esquerra! Definición de Felipe que acaba dentro. No, el nou és un heroi del handball, eh? Com es diu el del... Gana Córdoba. És Alichi de Córdoba, o què? Sí, és Alichi cordobés. Oh, mira que tenia la sospita de dir d'alguna manera li farà arribar el pivot. Buah! No l'hem vist fer ni un gol, diria. Juan Luis Moyano. Juan Luis. Todos mis respetos. Jan Ross Bonet. Lanzamiento se marcha afuera. Coto Franco para Sant Cugat. 3 minuts i 30 segons. Me'n jugo al Sant Cugat, però al Sancho li posa remei. Jordi. Que trapella, que llançament per l'esquena. Muy forzado, otra vez le hicieron falta. Otra vez hay golpe Franco. Molts minuts per això, pel Sancho. Sempre. Volvían a intentarlo, bueno, encontrándose con ataques trabados. Ahora Sant Cugat... I el que deia abans, perdó, el Barça ja ha obert el partit del tot. Va guanyant de 10. Ui! Però el... Muy buena. Però el porter, què li passa, tio, cabron? Si no has parat res tot el partit. Ha entrat en modo Super Saiyan. Va guanyant de 9 el Barça a falta de 15 minuts. Buena parada. Quadruple empat. Tu sí que ets trapella, tu, Set? Tu t'agrada que els pobres xavals no puguin dormir avui tranquils, no? Bueno, no dormiran tranquils. Bé. No! Jordi Sancho.
el aire en ese intento de remate al jugador de Córdoba. Opa. Van a ser dos minutos para Jordi Sancho. Opa, y va a ser lanzamiento de 7 metros para Córdoba. Opción de ponerse 29-27 y opción de Roberto Muñoz de igualar a Jordi Sancho como máximo anotador del partido. Costa, tío. Juancito, sisplau. Ah, Joan. Venga, Costele. Venga, Costele. No, Joan. Para Roberto, el lanzamiento que acaba dentro. Merda. 2 minuts, 2 a baix. 2 minuts para el final y 2 goles de ventaja para Córdoba. No te temps. I no te temps. Jan Roff, Jordi Sancho. Potser s'ha precipitat una mica, no? Jo no seré qui li digui a Ariño. No ho sabem, això. Jan Roff, de nuevo. No, Jan, per què has fet això? Se le marcha arriba. Per què has fet això, Joan, Jan? Recupera la posició en 37 Córdoba. Anys. Pero puede tener 7 temporades a Sobal, Villaranda, Puente Genil i Guadalajara. Grepe, Eric. Bona dada. Es nota. Es noten les 7 temporades a Sobal. Hòstia. Vull haver tiempo muerto. Y los jugadores de Córdoba que levantan un poquito a su grada para que anime. Juan Luis Moyano, porque lo tienen muy cerca. Preciosa, aquest gol. Roberto Muñoz con el posterior. I segur que Sobal era pivot, perquè... La cara... Sí, vés a saber. No crec. No em sorprendria. Roberto, que sin duda está siendo el protagonista. En cuanto al goleador. El gol de portería a portería. Buf. El de Felipe. Bueno, mucho gol de Córdoba en los últimos minutos. Sí, sí, la verdad es que el Sant Cugat está patint la que va realitzar ahir. Tot el partit... Bueno, no, okay. És més èpica la que va fer ahir. Però tot el partit per davant... Cifres anotadores. Sobretot se n'han callat en atac. Bueno, pues nos da varios protagonistas claros. ¿Qué pasa? 9 goles para Jordi Sancho, por el otro lado 9 goles también para Roberto Muñoz, que se disputan ese... Però qui són? Són tots de Sant Cugat, partido. No? Ah, sí, sí. Va, pensava que era d'altre equip, no? Vale. Se'n van a individual. Y vuelve la acción y con ataque para Córdoba, por lo tanto, opción no sé, de ponerse 3 por delante a falta de un minuto y medio, cosa que puede ser definitiva. Venga, Sant Cugat. Jugando con Roberto. Un y mig, encara és possible. Para Juan Luis Moyano. Nuevo para Roberto Muñoz, Javi Castilla. Le agarraron, hay falta. Pasivo, pasivo. Pasivo. Árbitro pasivo. Javi Castilla. Le agarran. Bien, menos mal. De Costa. Ponla. ¡Ah! Es que no sé yo, no os veía clara, desde la... Joan Costa Hidalgo. Va. Jordi Sancho le tocó en el pie ahora a un jugador de... Però com que ha tancat les cames, que anava de canyo... Sí, sí. Sant Cugat, no poden ser 2 minuts. De meterse más en el partido, de ponerse a uno... Però ha de ser... L'has de fotre, eh? ...segundos de encuentro, porque queda menos de un minuto. I l'has de fotre... Jan Roff Bonet. Jordi Sancho. Molt bé. Molt bé. ¡Vamos! Molt bé. ¡Vamos! I a més, com els cracs, tirant de qualitat en el moment decisiu. Molt bé. Pasivo! Àrbitre pasivo, pasivo. No atacant. Pasivo! Pasivo! Uno. A Sant Cugat, a falta de poco más... De si és empat, és empat, eh? Sí, sí, no hi ha pròrroga, és liguilla. Sí, sí. Sin duda, en este final de partido. Bé, defensa. Felipe. Canvio. Va, ajo, el doble, conta B. Ahora al suelo, Pedro Castro, y resto de pasivo. Fuerte. Molt bé, Costa. Córdoba, la parada. Ah, para el temps! Para, parau. Había falta. Árbitro cabrón. Para Córdoba, vale. Gràcies. M'encanta que ens facin cas, tío. Va a tener que lanzar Córdoba y vamos a ver si le queda algún segundo a... És empat, eh? Vas a per l'empat, eh? Sí, sí, clar, està claríssim. Intentant a limpiar la pista. Però és molt important. I si no, anima el Granollers, els xavals de Sant Cugat. Sí, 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 així ho faran. Bueno, tot i que, clar... Es coneixen bastants, han coincidit bastants a la uni. Tot i que, clar, si realment... Aquestes coses no sé com van bé, però... Si no, l'última està per a... Vull anar a buscar amb la falta, sí, sí, és probable. És a deixar-lo i amb que no faci passos. Felipe, atrás para Juan Luis Moyano, Javi Castilla, tiene que lanzarlo, hace, anota y se acaba el partido porque lo sentencia con este 30-28. Javi Castilla lo celebra. Córdoba, que se lleva la victoria. Córdoba segueix viu. Con este último gol de Javi Castilla.
Córdoba segueix viu. A los dos puntos. Ulla, li acaben de trencar la samarreta a Moya, no? Celebrant. En el dia d'ayer i dos puntos para vale, ara jo vaig a fer aquí, perquè... Con esa victoria. Jo hi ha coses que no vaig entendre de la fase d'ascens. Así que, de momento hay triple empate. Ara tenim el Cajasur, el Zarauz i el Sant Cugat amb dos punts. Sí. Si avui el Zarauz guanya, es fica amb 4 punts. I s'ho juga demà amb Granollers. Zarauz contra Granollers. Vamos a ver si la cosa és, si demà, o sigui, si el Sant Cugat i el Zarauz queden empat a 4 punts, però el partit directe l'ha guanyat Sant Cugat, és duel directe, no? Sant Cugat, guanya Sant Cugat, sí, sí. Però això lo veremos a las 7:30 en este partido. En tot cas, que guanyi Granollers... La cosa és si Córdoba lo que hay es ese triunfo, si hi ha un triple empat a 4 punts. De Córdoba, 38, allà és on no és el duel directe. Con un hombre destacado en cuanto a anotación, clar, con Roberto Muñoz, con esos 9 si el Cajasur demà guanyés a Granollers, també... Por parte del bando de Sant Cugat, con esos 9 goles també para Jordi. Bueno, falta de veure les diferències de gols. El partido con 30-28. Sí, sí. Nos escuchamos de nuevo Barça, a partir de las 7:25 con ese... Vols una punxar els últims 12 minuts? Que nos dejará per goles, mi, buen balonmano... La veritat, jo ja saps que acostumo a fer 2 hores de stream, que és el que és un partit de balonmano, sí, a prox. Per mi tanquem paradeta. Pues nada, per això... Granollers 7:45, no? Anem a mirar-ho, ho tinc per aquí. Granollers és 19:30, o sigui, és a dir, comença en re. Ja. Pues chapa, chapa. Chapa i... I cap a casa a veure'l, no? I Tuset, Joan, cap a casa. I Zandina també, que a casa va veure la mà. Pues, Penyuski, moltíssimes gràcies, Jaume, per venir. Un plaer. Sempre és un plaer tenir una eminència de l'handbol català. No és veritat. Lo de l'eminència. No, tens raó. No és un plaer, ho faig per poder tenir més follows i més streams, però bueno. Sí, sí. Moltíssimes gràcies a tota la penya que s'ha passat avui pel xat. Uh-huh. Que actius que estem quan hi ha balonmano, cabrones? Sí, sí. Pues res, suposo que dimecres, vale? Dimecres reaccionaré perquè intentaré no mirar, tot i que em serà difícil, no mirar el resultat de la final del Campionat d'Espanya, perquè així la puc veure en directe. Nosaltres tindrem vídeo demà, Gavà. Ah, sí? Clar, Gavà sempre fa, de tots els equips. O sigui, us podré veure en directe demà? Jo crec que sí. Uf, patiré més, llavors. Sí, estaràs... És el pitjor. És el pitjor. He vist les fitxes del Gavà i no em convenç, I he vist les classificacions del juvenil de Gavà. I canviant l'hora del partit... Fa mala pinta. En buscada en tota regla. Però ja sabem que anem a això. A mi em posa cachondo, en veritat. Ja ho saps, a mi em posa cachondo. Prefereixo això que no un partit fàcil. Jo prefereixo guanyar-los. M'és igual com... També és veritat. Si s'ha de matar, es mata! No, això no, eh? Fair play, sisplau. Bon de tot. Moltíssimes gràcies a tota la penya que està pel xat avui. I com sempre, abans d'acabar l'estream, donar-li les gràcies al patrocinador oficial del canal, BNBL. Uh-huh. Muchas gracias, Juanito. Si entreu a l'Instagram, pues podeu trobar samarreta tan... Ui, és que clar, avui com que és fosca, quasi no es veu el logo. Però bueno, podeu trobar... Per cert, tu és el primer cop que vens aquest any aquí? Però tu, abans de tancar, ja és l'últim que et faig abans de molestar-te. O sigui, et deixo de molestar. Buscar a BNBL oficial a Instagram o BNBL en Google i la primera pàgina web que us sale. I... Està el logo aquí. BNBL. Tu aquí no has firmat, no? Sí. Sí? Sí. Tu aquí has firmat, segur? Jo recordo firmar... algú. Però no veig la meva firma. Sí, crec que només han firmat els entrevistats. I el Víctor, òbviament. Vaig firmar un altre. Pot ser que firmés un altre, jo? No. Pot ser. No veig la meva firma. Us tingui vos. Vinga. Firmi això i ja tanquem la paradeta i cap a casa, tu. Com és la meva firma? Estupendo. És que no firmo autògrafs, normalment. No és un autògraf, eh? Veient l'àrab i dic, és aquesta. Però no és ben bé igual, no? No, perquè no acabo jo mai cap aquí. No està. No està. Ara, havent-la vist, no està, segur. No.
Doncs moltíssimes gràcies, guapo. Això ho deixarem penjat al YouTube ja avui mateix. Ens anem a la feina. Molt ben fet. Feina feta no fa d'estorb. Sí, més que res, que no tallo ni edito ni res. Sí. No hem dit cap barbaritat. No, i encara que l'haguéssim dit, pues bueno. Moltíssimes gràcies a tothom. Viu 8TV, tus moraos de confiança. Agures!